Know what this prophecy revealing when you read the pre-signs. You got to creep before you walk, you got to live before you die. Yeah. Feeling great now, how you feeling? Really, really fine, so I got some songs with many meanings. Read between the lines. Know what this prophecy revealing, read the pre-signs. Creep before you walk. I put my city on the map. Yeah, they'll a splash. Yeah, they'll move. Blaze fire at. Barrel full of crap. Ooh, barrel full of crap. Then them coulda stopped. Well, and them shell I got crack on the crawl at the barrel and reach to the top. Well, and them shoe I sell out of my land in a foreign, my shoe never flop. Shell on the water, I'm ready, shell it down again and then call him a back. Who could I seek for calm and walk? Share with the world, I'm a bridge in a 50-50 when it drop. I put my seat up on the map. Yeah, they'll a splash. Yeah, they'll a move. Paint on a shot. Rise up to something from under the drum. Play yourself for apple, wake up my granny, my tell on her run. She a go here when the clock's up. Me hail of chronicle, the senior or the junior chat. Yeah, I wear them, I go do and tie them junior chat. Go tell the baby, them ready, cause the doula come. Them think I yesterday, I from your little youth, me a chat. Stick it in, ding, ding. Me no play ring, ding, with reggae music, give me my ring. Man, I got Jackie, Dilly, and Dolly with any rhythm. Now give me no praise, yeah, listen, I see I'm a king. Just give me my crown, call me I'm son. I play with my thing, play with my thing, I'm a top musician. Melody, I'm a weapon, lyrics, I'm a ammunition. Israeli, I still have to send me with them on a mission. When I know all them, I'm gonna get the microphone from out of me. John never give the power to.
Oh,
Molt bona nit a tothom. Què esteu dient? Què esteu dient? Què esteu dient? La Pistos s'ha vist dos capítols a velocitat 1.75. Però, tia, però si anem a veure ara. Anem a veure ara els millors moments. Què fas? Què fas? Això és fer trampa. Està fent trampa. El David Mofo diu la sotana 0.5 fa molta més gràcia perquè sembla que vagin més borratxos. Pues mira, ja van bastant borratxos. Sí, no els hi cal, No els hi fa gaire falta. Bona nit a tothom. Bona nit a Sant tothom. He posat imatge de Nicolas Cage avui perquè anem a fer una cosa una mica especial. I no volia... Bueno, que no volia jo fer una portada, ja està. He fet molta feina avui. He estat 5 hores. Sí, senyor. Editant un Mastercat. Per vosaltres. Tot per només vosaltres. Bueno, aquí Marta Bosch presente. Què tal, senyors? La Marta no sap res de temps de silenci. No, en sèrio. Vull dir, no és broma. No estic mentint. No sé res, absolutament res. Ha vingut només perquè, per tot, diguéssim, per FOMO, primer, per sí, FOMO. Sí, molt de FOMO. I segon, per tota l'exposició que dona aquest espai. Sí, òbviament. Bueno, és el nou Zona Franca. Treballant tu com treballes a un programa que escolten 120.000 oients diaris, 116.000, sí, necessitaves una audiència fidel com la que és la de Temps de Silenci, aquests 45 espectadors. Gràcies, Txell Cots, per acabar-nos a seguir fa uns segons. I gràcies, Otis21, per seguir-nos també fa a few seconds ago, vale? Dones rewards a la gent que et segueix? No, perquè això és un espai lliure. Això és un espai lliure, autogestionat, on potenciem, on potenciem sobretot l'aprenentatge a través de fer tasques a la natura. Ah, i sobretot l'aprenentatge amb els pares. Clar. Saps? Aquí... I estem pendents de que ens ho legislin, perquè això òbviament no està reconegut pel sistema educatiu. Les escoles privades, el sistema diu que han de ser llocs grans. I no poden ser aquesta habitació i no poden ser espais petits, on no hi ha nens. No. Que és com ens agradaria, que fos una escola, un espai que fos un club de swingers. Un espai petit on no hi hagués nens i els adults poguessin tranquil·lament jugar a coses d'adults. Però bueno, no passa res, estem pendents. Tremens 87, el metratge d'aquesta meravella que he fet, me n'he encarregat que sigui el mateix que un capítol de Temps de Silenci. Vale? Quin detall, eh? Me n'he encarregat de que no duri més del que duraria una sessió de les nostres, és a dir, que jo crec que durarà doncs, el que acostumen a durar aquestes coses. Aleshores, Marta, tu no saps res de Temps de Silenci. No, en sèrio, això és com un truc de màgia. Realment jo no sé res del que passarà aquí. Jo he preparat una cosa, sí. Vale? A veure, què cosita. Jo he preparat una cosa... Ui, espera, que tinc la pantalla com descentrada. Ah. No, home, no te'n descentris, pantalla. Jo t'he preparat una cosa perquè els silenciers es posin nostàlgics i perquè tu et posis una mica en situació. Vale? Aquí pregunten si farem lololós. Farem lololós o no? Hi haurà lololós. Ah, molt bé. Hi haurà lololós. Lololós assegurats, nois. Estem a punt de veure... De veritat estic molt orgullós de la meva feina d'avui. Estem a punt de veure el Marc Sar, el director's cut de Temps de Silenci. Oh, God! Hi haurà lololós, hi haurà efes... I jo vull dir-vos una cosa abans de començar. Abans d'acabar, estem a la recta final de Temps de Silenci, estem a la recta finalíssima, hem de recordar d'on venim. I cap on anem. Pugeu els volums de les vostres televisions, dels vostres ordinadors o dels vostres telèfons mòbils, perquè això ara ho farem amb una mica d'ASMR, vale? Va. Recordem d'on venim, venim d'aquí. Come on! Bum bum. Som-hi! Veníem d'aquí, de la família del Mau, l'any 36.
bogeria. Avui no farem bingo, farem re-bingo. Ei! Me fuiste con otro, a ti ni te canto, la niña que quiero, tampoco le importo, me voy a la fiesta, donde ella me quiera, ni no me hace falta, la pésima droga, hay un dolor en mi pecho, castigo de lujuria, y ese culo tan gordo, mami, ¿dónde voy? Me muero por conocerte, por saber lo que piensa, porque me hace muy fuerte, y contigo me tenga, y contigo me tenga. Que me ate muy fuerte y que ya no me suelte. Que me ate muy fuerte. Y que ya no me suelte. Cuando me quería, solo sonreía, tu dulce mirada, mis ojos hablaba. Si ahora me quisiera, todo te daría, sin miedo a perderla, todita mi vida. Si yo no te tengo, no sigo viviendo, solo me mantengo. Bravo, vale? Amunt. Fase 1. Amunt. Fase 1 d'aquesta vetllada màgica que estem a punt d'experimentar. Quines ganes més, tu t'has d'anar a bé. Sí, t'ho juro. Sí. Crec que hem pensat que l'últim dia, el capítol final de Temps de Silenci, s'ha sí. dit que ha de ser... És a dir, en el meu cap jo veia com un cafeteatre amb la pantalla i prenent unes cervesetes i fent entrevistes i comentant i una polla. Ara et dic que hi ha una polla. Penso fer a l'Otis 21 diu, onco ja estic, espera't. Sí. Crec que el que hauria de fer jo és crear com un xurro de 4 hores de tot d'imatges de Temps de Silenci amb música de rave de fondo. I a la festa final ens anem de puta rave. Jo crec que estrenes un puto gènere amb això. És un gènere, no? Jo crec que és un gènere. Sèries de TV3 amb música màquina de fondo i les ressignifiques. Sí. I la pista diu sí i lliguem. Clar que sí. No, endavant. A les raves no sé jo si es lliga... Es pot considerar lligar allò de les raves? Ja és un punt de... Home, jo crec que sí. Tot objectiu social és lligar al final. Vull dir, tenim poques opcions ja, doncs sí. Sí, jo crec que sí. Doncs es pot lligar a les raves. Jo crec que sí. D'una manera molt estranya i també et dic, no estableixes gaires vincles, però sí. Clar, se't lliguen els chakras i tu vas després. Sí, exacte. Primero que s'enrotlla mi chakra. Sí. Vale, aleshores, a partir d'aquí, continuem amb el capítol 17 de Temps de Silenci. Versió, jo us aniré guiant aquí, vale. Agafem-nos tots de la corda, vale? Va, sisplau, estic nerviosa. A veure. Les darreres setmanes de 1988 es va produir la primera gran vaga que els sindicats convocaven contra un govern socialista i la seva política neoliberal. La convergència amb Europa avançava. Ha dit convergència, xupito. Sí, sí. Ai. Convergència. Però de vegades es feia a costa dels menys afavorits. Als Estats Units, George Bush acabava de prendre possessió de la presidència i l'onada conservadora s'estenia per tot arreu. Molt bé. A la Unió Soviètica, les noves mesures democratitzadores de Gorbachev encetaven un procés que acabaria afectant tot el món anomenat socialista. Els nostres somnis, els ideals pels quals tants homes i dones de la meva generació havien lluitat, començaven a esvenir-se com el fum.
Sí, crec que era la imatge de la revolució socialista, la, crec, clar, crec que era, és aquesta, és icònica. De que he volgut representar-ho gràficament, com va acabar el món. O sigui, fins que no és el 17, els podria ser realment un 30 mil. Els ideals pels quals tants homes i dones de la meva generació havíem lluitat començaven a esvenir-se com el fum. Començaven a esvenir-se, realment. La Núria diu, ha tret l'amanida per la boca. Començaven a esvenir-se. Va, lolololos, que seran els únics lolololos d'avui. Va, cago un Déu, cago un Déu. Lolololos, lolololos amunt. Ai, quina pena, quina nostàlgia. Que agut, sembla de Casgrasses. Ui, sí. No, ni de puta conya. Molt bé, sos lolololos, per arriba, cap amunt. Ai. Mare meva. Temps de silenci. No hi ha la veu aquesta com el cor de la ciutat, no, eh? Li ha faltat. Li ha faltat. Mm. Aleshores, jo us explico com abordarem el tema d'avui. Jo m'ho he vist tot, ja m'ho he vist tot, m'ho he enxufat per aquí, vale? Jo us aniré guiant per les trames. En aquest cas comencem explicant una subtrama. Una subtrama d'avui. La Pisto està plorant. La Pisto està plorant? La Pisto està plorant. No passa res. Endavant. No ploris, Pisto. A veure, el personatge que presentem en el capítol 17 és Concha. Enter de Concha, vale? I sobretot, Concha, que li quedi una cosa ben clara. Aquesta és una casa molt seriosa. I a mi m'agrada la feina ben feta. Sí, senyora. Segur que és seriosa. I ara hem fet un retall perquè vull observar la cara del Llorenç, vale, quan ella li diu que aquesta és una casa molt seriosa. Vale? Sobretot, Concha, que li quedi una cosa ben clara. Concha. Aquesta és una casa molt seriosa. I a mi m'agrada la... Ni de puta guassa! Ni de puta guassa! Concha! Ja intueixo que això és com un cliffhanger. Ha dit pràcticament cancha. Sí, sí. És una casa molt seriosa i a mi m'agrada la... Vale. Molt bé. Aleshores, la, jo us poso un context de la Concha. La Concha, sí, és la nova assistenta de la Marta i en Llorenç, que són dos persones grans ja, sí, que tenen sempre assistenta perquè són gent de casa bona. De Convergència. Vale. Més enllà de Convergència, beyond lo convergent, però sí, convergents, bàsicament, d'Unió. D'Unió. Jo diria que són d'Unió. Aleshores, la Concha, sí, té un marit, té un exmarit, té un company, té una parella, que està a la presó. Vale. Per què? Perquè està a la presó? Perquè és un criminal malo, vale? És una persona que fa mal a la gent. Vale. I bueno, la Concha té un crush, sí, vale? Que és el Manel, el del Condis. Vale. Vale? El Manel, el del Condis de la plaça. Vale. Aleshores, han passat coses que no interessen. No interessen. I al final d'aquesta trama, la Concha es presenta a la festa d'estiu, al ball de la plaça. Vale. Molt ben vestida. I passa això. Aquest és el del Condis. Aquest és el que el cor de la ciutat. Sí, és el xurrero, és mort, aquest senyor. Ai, és mort, en Santi Ibáñez és mort. Al cel sia. Que se recupere. Sí, sí. Hola. No m'havia fixat en com s'entrega la figurant de darrere. A veure. Hola. Ale, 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 ale. Ella està en una altra festa. Està molt maca avui. I ahir. No, cada dia, però vista. Està com... Gràcies. M'alegro tant que hagi vingut. Aleshores, el de l'elèctrica d'arma, comença amb el saxofone. Ojo, sí, eh? Tota la gent que toca un instrument de vent metàl·lic, menja el Nil Oleart, que per cert, Nil. Quan vulguis, ja veurem a veure com et faig arribar a la corretja del seu saxo. Va venir aquí a tocar el saxo. Era jefe, no? Sí. Però més enllà d'en Nil, tota la gent que toca un instrument de vent metàl·lic a Catalunya té aquesta pinta, que és el de l'elèctrica d'arma. Sí, senyor. Vale? O Kenny G. Sí, senyor, Kenny G. Sí que dona, sí, el plató de TV3. Això no, això és Granollers. Això és, en sèrio? Era un mòdul industrial de Granollers. Hòstia, doncs, sí. Me huele a mi a... Aleshores, la Concha li demana en Manel de ballar, vale? No
no els conec de res, ja estic implicadíssima, eh? És, que, és que volem que els hi vagi molt bé. I avui volem que els hi vagi molt bé. Vale. Oreonoman, gràcies primer de tot pel teu nom. Gràcies, Oreonoman. És un nom homenatge que ha posat aquest noi o noia. Perquè en l'últim capítol que vam veure, la filla d'en Joaquim, interpretat per en David Baget, un molt gran actor, era heroinòmana. Hi ha un moment que l'actor es posa molt nerviós i diu... Però això ho fan tots els oreonòmens! I va dir oreonòmens, i vam estar un rato pensant que l'addicció a l'oreo realment és pitjor i és una plaga del nostre segle. I no s'està parlant prou. I no s'està parlant està prou soterrada. De l'oreonomania. Està soterrada. Molt bé. Aleshores, a Educrac 93, la Pepita és morta, la Pepita és morta, i des de fa molts anys en el que és la diègesi de la sèrie, i en Manel per això doncs està buscant noves oportunitats de persona. Bé, aleshores, Nil Olear, tinc entrades per venir al càmping Caravaning, ja quedem allà. Vale, t'ho porto dijous vinent, perfecte, m'ho guardo. En qualsevol cas, el Manel i la Concha, Concha. Estan ballant perquè se gusten, vale? S'ha notat, s'ha notat una mica. S'ha notat una mica, i havia... jo estic intentant fer xipets des d'aquí. Hi havia mirades. A veure. Ep! Ojo! Tot està molt bé, tot és pau, tot és alegria, estan ballant, però ojo, Enter the Husband. Enter the Husband de la Concha de... i aquesta sèrie tot el que ens dona... Però ha sortit de la presó? Sí. Ah, ha sortit de la presó. Val. Aquesta sèrie tot el que ens dona ens ho treu. No. S'han fet petó aquí? O no? No s'han arribat a fer petó. Pechito con pechito. Sí. Val. Ai. Hombre! Cara una mica d'estudiar ADE, també t'ho he de dir. Sí. Molta presó, però... Molta presó per tu has anat a l'ADE d'allà de Ciutadella. Una mica Naranja Mecànica, eh? Sí. Puta. Què? S'ho encurrat zero! Que és una mala persona que dirà, puta, i ja. Anem a ficar una metàfora, que faci un símil. Utilitza els recursos literaris. Puta, et mataré. Hòstia, tu, no. Què ha passat, tio? Que comencem fatal, eh? Què ha passat, tio? Arribo i ja cauen cossos, eh? Tot el que ens dona temps de silenci ens ho treu. Però alerta! Què? Alerta! Ressuscita! No, escolta bé ara, escolteu tots bé. Ull. Què ha passat? Ui. Com si n'és borratxo. Ha avançat cap a ella, però ha fet un pas en fals, potser han sopegat amb una llamborda, oh! I en caure ell mateix s'ha clavat la navalla. Oh! Sí. Bam! Bam! Mestres! Bam! Mestres del muntatge! Bam! Oh, me la comí, eh? Bam! Ens l'hem menjat molt tots, bé. Eh? Ens l'hem menjat tots, oh! Eh? Molt Conan Edokawa. Abans era en Shinichi un detecte clava la navalla. Sí. I vostè? Em dic Conan Edokawa. Abans... I en cau borratxo. Ha avançat cap a ella, però ha fet un pas en fals. Potser han sopegat amb una llamborda. I en caure ell mateix s'ha clavat la navalla. Sí. I ara us regalo aquesta versió de l'opening del detectiu Conan, interpretada per dues persones catalanes. Ah. Una cosa que he trobat a YouTube i he cregut necessari que veiéssim tots. Em dic Conan Edokawa. Abans era en Shinichi un detectiu jove fins que em van fer veure una poció que em van conjurar. Si es descobreix que en Shinichi i en Conan són la mateixa persona, puc posar en perill tots els que m'envolten. El doctor Agassa és l'únic que sap la veritat. Tot i que la meva identitat és un secret, només hi ha una veritat. Un idoni detectiu, un jove amb una missió, un noiet molt decidit, sí. D'ell va aquesta... Dice from Cringe. Cançó. No l'enganyarà ningú, és un geni, no es pot dubtar. Aquest noiet comprovarà que el crim mai s'escaparà. No podran lliurar-se dels seus crims, no podran evitar ser enxampats. En Conan els descobrirà, resoldrà tots els casos en aquest món ple d'ombres i llum. Lo de la cara del saxofonista, aquest té l'estereotip de baixista. De baixista, i toca la guitarra. És, no és un baix. No és una guitarra. La veritat es pot ocultar.
però sempre sol arribar algú que no la deixa de buscar en aquest món ple d'ombres i llum. La veritat es pot ocultar, però sempre sol arribar algú que no la deixa de buscar. Gràcies. Molt bé. Gràcies. Un aplaudiment, sisplau. Gràcies per aquesta joia. Això en Sílvia Pérez Cruz i, sí, i com es diu el Raül? El Refri. El Raül Refri. Sí. L'àlbum Granada. Sí, los mismos. Vale. Ojo. Trama secundària d'aquest capítol. Vale. O trama terciària d'aquest capítol. En com es diu, l'Albert, el personatge de l'Albert, el del videoclub. Vale. Noi que és un pelacanyes, un poc a pena. Sí. Va a veure a una persona molt estimada per tots nosaltres, sí, que està a una residència. Vale. A la que li donarem un fort aplaudiment quan la veiem. Val. Ui. Mira qui l'ha vingut a veure. Altra vegada tu per aquí. Li fa il·lusió. No tens res més a fer que perdre el temps amb un vell. Vale, l'ha anat a veure, evidentment, la següent escena és aquesta. Mingo. No, no és el Mingo. Bon dia. T'ha vist el Mingo? No el trobo per enlloc. Ai, no. No ho sap. El senyor Domingo ens va deixar fa un parell de dies. No. Efes aquí, Efes de Mingo, Efes de Mingo, sisplau. Què diu? Sí, es va morir com un pollet. Es va morir com un pollet a una... O sigui, sexat, no? A les màquines aquelles, sí, que els tenen tots. El sexe. Li van marcar la boca primer i el van ficar a un lloc per fer frankfurts. Hòstia, no. Hòstia. Per fer nuggets. Nuggets, sí, sí, de ningú. Dame unos... Al KFC ara hi ha un bàsquet. És la cara del coronel, l'han canviat per la de ningú. Dame unos mingú. Unos fingers de ningú. Només te'ls pots amb un cadira de rodes. I ja li ha dit el seu nebot? Diu, ja ha vingut el seu nebot perquè el Mingo li estava dient tota l'estona, jo tot el que tinc li deixaré el meu nebot, no sé què, vale. Perquè no té més família, però el nebot és un fill, només té un nebot, i li diu, tot el que tinc li deixaré el meu nebot. I ja li han dit el seu nebot? Com? És l'única família que li quedava. Però quin nebot? El que el venia a veure cada setmana. Perdoni, el senyor Domingo no l'ha vingut a veure mai ningú. Només vostè. Però i el seu nebot? Ell ens deia que el seu nebot era vostè. Oh. Mira, hi ha una carta del Mingo que han volgut canviar el plano per sí, plano de talla de carta. And action! Per l'Albert Mussons, el meu nebot. La vaig trobar entre les seves coses. Gràcies. No saps com m'agradaria veure la cara que fas quan llegeixis aquesta carta. Però no podré, perquè si la llegeixes... Vol dir? Voldrà dir que acabo de dinar-la. I no tindré el cos per festes. No, la veritat és que no tinc cap nebot, ni més família, ni tampoc m'ha fet falta. Perquè sempre he tingut molt bons amics. I mai, no m'he trobat sol. I en Carmi diu, però llegeix-la dins i surt després que està... Ja, sí, sí. I tant, se't mullarà la carta. No, però és que així és més nostàlgic. I si hi ha els papers del notari? I si hagués tingut un nebot, què vols que et digui? M'hauria agradat que fos com tu. Sé que les estàs passant ben magres. I no estaria bé que jo me n'anés d'aquest món i deixés el meu nebot amb el cul a l'aire. De manera que, com que aquest estiu s'acaba el contracte del Ton, he fet venir un notari per arreglar els papers. El bar és teu. Vull que te'n cuidis tu. El bar és teu. I s'ha quedat al bar. Ojo! Et prometo que si veig a Sant Josep Oriol per allà dalt, ja li demanaré que et doni un cop de mà. Li fa il·lusió? Sí. Sí? Bé, propietats, propietats. Sí. Ja està, a la merda del videoclub. Vale? Això, doncs ja està, fins que no s'ho quedi un... Sí. Gent que venen de fora, al bar. Sí. Bueno, ha sigut, jo he de dir, de repassar això, i tu sé que m'ardets profana en el món de televisió, sí,
però el Mingo era un personatge molt estimat. Sí, vale. Una mica putero. Bueno, ho estic veient aquí pels comentaris, eh? Una mica putero, una mica putero. Una miqueta només. Una miqueta putero, però bueno, molt estimat igualment. Vale. Vull dir, perquè és una sèrie d'època, aleshores els puteros... Se'ls perdona. Narrativament sí. se'ls pot perdonar i estimar. I l'Albert és un personatge molt, molt tonto, és molt tonto ell. Ah, sí? És molt tonto. Es pot redimir? És, no, sí, és tonto i ja està. Aleshores, sempre li ha anat tot malament i ara pues, li dona el bar de la plaça, doncs, com a... Va, fes alguna cosa, no? Vale. Haga alguna cosa de la vida. I... Bueno, pues, que és bonic, que hem de presenciar una cosa maca, des del meu punt de vista. Molt no bé. Hi ha enterro del Mingo, no hi ha mai, res. S'ho van, van tirar en dues seqüències, vale? Total, a l'enterro tampoc hi hagués anat ningú, perquè el Mingo, com a bon barman, la gent hi tenia una relació superficial, menys l'Albert. Pobre paio. Ara, digue'm. També et dic que és l'única escena de la seva vida que serà bonica. Si acaba d'heretar un bar, tota la resta tota ja... la resta és merda. Tota... Sí, només sí, han pogut agafar aquest moment. Només van fer bonic això. Has de pensar que un bar és molt esclau. Sí. Has de pensar que un bar és molt esclau. Sí, sí. Vale, crec que aquest era el resum del capítol 17. Ara us ho dic. Efectivament, anem al capítol 18. Ara Lililis. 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 Ojo, eh? Sembla Oscar Andreu. Vale. Vale, en el capítol 18 la trama és Andreu i Núria. La Núria és la filla de la Isabel, que és una de les protagonistes de la primera i part de la segona temporada. I té una relació amb l'Andreu, que és un periodista socialista, vale? No, és el que estava a Nova York? El que estava a Nova York. Vale. És el que estava a Nova York i tenen una relació, bueno, pues, turbulenta. Ara estan, ara sí. No estan, ara no sé què, saps? El que avui en dia es coneix com toxicitat i falta de responsabilitat afectiva, doncs... Ells li deien moderno. A l'any 2000 se li deia moderno. Vale. Se li deia moderno, això, vale? Que bé que ens estem fent això, eh? Ens estem creant traumes per tota la vida. Correcte. Aleshores, he fet un petit resum del que passa en aquest capítol. Vull que ens casem. Ojo, sí que és tòxic, sí. D'entrada. Acabo d'arribar. D'entrada. Sí. Ja he pensat que és la millor aquesta manera. Aquesta és la idea. Estic traient els calçotets bruts amb el derrape de la maleta, ara te'ls dono perquè els rentis, però vull que ens casem. I això m'ha fet pensar. Perquè jo no em sé rentar aquests calçotets amb derrape. Molt bé. Què dius? Doncs això, que vull que ens casem. I no em diguis que és un portràmit perquè no ho és. Ja, però... Per què no estem d'així? Ah, perquè ens hem de complicar la vida. Ah, però jo no crec que casar-nos sigui complicar-nos la vida. Al contrari, és ara que estem vivint una vida molt complicada. Molt natural, tot és molt provisional. No és una abraçada, és com que fas l'enganx. El toro mecànic. Fas l'enganx. És un traspaler. Està a punt d'emmagatzemar-lo. Exacte. Aixeca així... i a l'estanteria. Diu, Núria, que et donen 15 dies de festa. És veritat. És que, clar, som tontes, una mica, a vegades, també. Escolta. I aquest temps que he estat a Nova York no ens ha fet cap bé? Aquest temps que he estat a... que he sí. estat a Nova sí, sí, York sí. no ens ha fet cap bé? No. O sigui, com no has pogut gaudir? Qualsevol hauria pogut pensar que algú... tu hi tenies alguna cosa a veure amb el temps aquest que jo he estat no. a Nova York. No, no. Per Bluetooth. Estic cansat d'anar improvisant. Vull que pensem en la nostra vida com a parella. Per això vull que ens casem. La nena sí. Que estava com emmagatzemant ja, sí. A la memòria residual li estan entrant merdes. Això li diré al terapeuta. Sí, sí, això. De més gran, totes aquestes coses segur que les expliques, està pensant. Què? No em diu res? Sí, sí, sí. No, si és probable que tinguis raó. Però deixa'm-ho pensar una miqueta. Ah, doncs que li he demanat que ens casem. Per això he tornat. I ella què hi diu? Res, no diu res. Que... Hi ha salts, eh? Hi ha salts. No, ja, és que he vist aquest noi... Sí, ja està, endavant. Li he demanat que ens casem. Per això he tornat. No, què hi diu? Clar, tu... T'ho juro que no volia ser pas d'un home, he pensat que era un personatge... Que era com el Narcís, no? Era el Narcís de Temps de Silenci, sí, no? Sí, però no vol vale, dir-ho. Vale. Res, no diu res. De moment encara no m'ha contestat. Dóna-li temps. Encara més, però si fa anys que estem... La conec molt bé i sé que ella t'estima. Ja ho sé, que m'estima, si jo també ho sé, però és com si no poguéssim viure junts, és com si no ens acabéssim d'entendre del tot. I pateixo perquè la Isabel està nerviosa, perquè ho nota i... Tot s'arreglarà, home. Això espero.
Podem anar al Montseny? Ja està. Per què? Ah, ja s'han casat? No, s'han casat. La nena vol anar al Montseny, vale? Val. Però que no volies anar a la platja? Sí! Oh, doncs anem a la platja, aquí, a la Marbella. Mm? Com estàs, com va tot? Mira, no sé, anar fent. I de feina? Clar, no sóc res que m'interessi. Llàstima. Bueno, vull anar al Montseny. La seva única línia de diàleg. S'ha quedat amb la fixació del tema. Isabel, vés baixant i m'esperes a la plaça. Mm? Sisplau. Veus el que has aconseguit? A la tira de morros tot el dia. Em sap greu. Hauries d'anar una mica en compte. He dit que em sap greu. El pròxim dia em truques abans i en parlem. No, un altre dia ho farem millor. A partir d'ara ens repartirem la nena. Un cap de setmana tu i un cap de setmana jo, d'acord? Vols dir que cal una cosa així? Sí que cal, perquè les coses s'han de fer ben fetes. Com? És millor que ens separem. Mateix capítol, eh? No he tocat res, no m'he saltat res, no m'he... És... Mateix capítol, el tio aquest passa d'un costat a un altre, és la seva gestió emocional és molt aquesta. Bé. Bravo, un exemple. I la següent és aquesta. Per entendre'ns a dret a llei, no és ben bé una separació perquè no esteu casats, però el document que us estic preparant s'assembla molt al que es fa quan un matrimoni se separa. Deixant de banda les condicions econòmiques pel que fa a l'Isabel, que ja n'hem parlat abans, queda clar que la nena continuarà vivint amb la Núria. Sí, sí. I a més, que totes les decisions importants per l'educació de la nena es prendran de comú acord. I també que l'Andreu tindrà la Isabel un cap de setmana a cada dos, és això? Sí. Anotis 21 de ràdio. Aquesta sèrie és una paròdia de si mateixa. Sí. La sèrie s'està parodiant mentre es fa. Sí. Em sembla molt bon... És molt Christopher Nolan del cringe. Christopher Nolan. Christopher Nolan. Oh. Sí, sí. Bé, doncs aquí dos o tres dies tindré el document preparat. Ja us avisaré. Vale? Queda clar. A tot això, moment. És a dir, vale. Aquesta és la trama principal. Sí. I hi ha una subtrama que ens parla d'amor de veritat. Hi ha una subtrama que ens parla d'un amor de dos personatges de la primera temporada, vale. Que el marit va morir, vale. I la senyora es va quedar sola, es va quedar vídua de bastant jove, vale. I sempre hi ha hagut aquest amor idealitzat amb el marit que va morir, no sé què. I per contrastar amb l'amor moderno d'aquesta gent que viuen separats, sí, i que diuen, no sé què, posen aquesta subtrama de, ojo, senyora gran, amb marit mort fa molt temps, i, evidentment, fantasma. No! La subtrama d'aquesta senyora, a part del tema de l'amor i tal, és que ella se'n vol anar a viure a l'Albert, al del bar, amb la seva dona i les filles. Vivien tots aquí i ara es canvien de pis i ella se'n vol anar a viure amb ells. Vale. Vale? I ha recordat a su Paco, el Paco i no sé què. Vale? Vale. Vale. ¿Qué hace, mujer? Paco. Quédate aquí, créeme. Mejor que le harás un hombre rudo, que le parles, ¿qué hace, mujer? Sí, que le parles así, ¿Qué hace, mujer? ¿Quieres que te lo diga en el oído? ¿Qué hace, mujer? Pero es de Granollers. Es de Granollers. ¿Quieres que te lo diga en el oído? ¿Qué haces, mujer? Deja a tu hija y a su marido vivir su vida. Deja a tu hija y a su marido vivir su vida. Hasta septiembre. Aquí, o almenys hasta que pase lo del padre. La Rever és... Només l'havia de tenir ell. Rever de, clar, és Rever de fantasma, però només hi havia un micròfon. No l'hem quadrat bé, eh? Vale. Qué pájaro, ni qué niño muerto. Ojo, no, muerto sí. ¿Y qué sale por la noche y asusta a la gente? ¿Qué le dijiste el otro día a la Herminia? Acudir. Todo eso son cosas que se inventan. Le llaman un chupitito de magno y un palillo al fantasma. No ha perdido los costumbres al fantasma. Ponme un pinchillo de tortilla. Que como está muy sola, pues se entretiene como puede. ¿Tú cómo lo sabes? ¿Escuchas lo que digo?
Pues claro, mujer. Yo siempre estoy a tu lado, contigo. En nuestra casa. Como la demencia. Aquí, rodeado de todos nuestros recuerdos. ¿Te acuerdas aquí los cuatro? Los recuerdos. Rodeado de nuestros recuerdos que hay que ver. Para que tú también sí, sí. Lo recuerdes con ellos, ¿saps? Perquè faltava metratge. Sí, exacte. Està clar. Sí. Està clar que és una sèrie que els hi falta... Que bé que ho has pillat tan ràpid. Que bé que ho has pillat tan ràpid. Ai, que bé. Estic intenten aigualir el caldo amb sí, tot el que poden i sempre és flashback a fondo vale. De la primera temporada. Són els gels del cubata. Del cubata dolent. Hem arribat a veure coses com sí. Flashbacks al final del capítol, del principi del capítol. No... S'ha fet. Hòstia, no. En un t'havies adormit. En un capítol que ja estava ple de flashbacks, al final del capítol, flashback del principi del capítol. Hòstia, tant de bo ser guionista, eh? Sí, la verdad que eso no, recuerdo. No pudimos estar tan juntos como nos hubiera gustado. Cuando yo tenía turno de día, Antonio lo tenía de noche. Pero siempre me acuerdo, los cuatro aquí. La Rosy haciendo los deberes. El Antonio leyendo su libro. Y tú y yo. Éramos una familia. Y nos hartamos de... Y tú y yo. Y tú y yo. Esto hay que decirlo. Antonio y yo salíamos bronca diaria. Pero nosotros dos... De unido. Ha après a parlar català i ha mort. Al cel. Perquè ell va morir sense aprendre a parlar sí, català. Aquesta és la veritable integració, tu. Però com que els catalans van al cel i els espanyols a l'infern, ell va ser l'únic espanyol que va pujar al cel i li han ensenyat català. Clar. I ara sap dir Déu-n'hi-do. Està allà Francesc Macià de Polònia ensenyant català. Exacte. Después de 40 años muerto, ahora sé decir Déu-n'hi-do. Mare de Déu, és que és tremenda aquesta gent. I m'he fixat en un detall, fixa-t'hi com la Belina recorda la violència familiar amb un somriure. Dir-lo. Antonio i jo salíem a bronca diària. Ah, sí. Cuando te pegabas con tu hijo. Ah, te quitabas el cinturón. Eso sí que era bonito. Pero eso, sí que fueron días buenos. Déu-n'hi-do. Yo ya no me acuerdo de eso. Aunque también tuvimos nuestros buenos momentos. Claro, hombre. Todos fueron buenos momentos. Paco, ¿qué va a ser de mí? Yo ya tengo mi año. La soledad me asusta. Bueno. Yo ya vendré cada noche a hacerte un rato de compañía. Es decir, el tracte es no te'n vagis a viure amb la teva filla i el seu marit. Queda't sol al pis, clar. Que retindràs la companyia d'un fantasma amb rever cada nit. Va molt bé, això. Va molt bé per la salut mental, això. Converteix-te en la senyora de l'anunci del metro. Exacte. No sabia que el pitjor de fer-se gran fos la soledat. Converteix-te en aquella senyora Belina que ja tindràs un fantasma per dibuixar-te al mirall quan estigui entelat i coses d'aquestes. Home, he de dir que si m'hagués d'imaginar que el meu marit mort bé, jo crec que em faria més com petó a la galta, vull dir si et has d'imaginar, sí, posa't d'imaginar, no sé. Hòstia, nena, sí. Com es diu? Avelina. Estàs sola a casa, corre't una fantasia. Home. Busca, que, no sé, a vegades els morts poden fer que vibrin coses petites, doncs busca't, no sé. Acabada. Vale, aleshores... Vale. Hem vist aquesta escena d'amor veritable entre dona sí. I marit mort sí. I això d'alguna forma afecta a la trama principal. Ah, sí, fes-ho quan vulguis. Tens la clau, oi? Sí, és clar. Té. Té, és millor que te la torni. No. Queda-te-la fins que t'ho hagis endut tot. No, prefereixo tornar-te-la. Com més que fem les coses ben fetes. De tot això en dius fer les coses ben fetes. També com hem sabut, no? Té, ja trucaré quan hagi de venir. No. Queda-te-la. Això també és casa de la teva filla. Ai. I casa teva, si vols. No. Per favor, no m'ho posis més difícil. Andreu, no ho podem deixar estar d'aquesta manera. Jo sóc una imbècil i només m'adono del que tinc quan estic a punt de perdre o quan ja ho he perdut. Sempre reacciono massa tard. Sí.
T'està dient que t'estimo. Casquete de recaiguda i... I sé que ho hem d'intentar. Però es diu amb una frase molt maca, ja veuràs ara quan diuen la frase. I sortirà bé, sortirà bé. Sé que sortirà bé. Saps per què m'he dormit aquest matí? Perquè de vegades el cos decideix per nosaltres. Ah, molt bé. Ergo. La carn no, és dèbil. No s'estimen una puta merda. No. Però com que follen bé, han dit, pues ja, pues ja per anar follisquejant amb altra penya, pues ja, oye, per anar follisquejant amb altra penya sense amor, pues ja seguim follisquejant tu i jo sense amor i també ja funciona. Bueno, tantes relacions, vegades amb... Sí. Sí, perquè és una relació moderna. Clar. Enric Gomà volia representar la modernor. De... Saps que Enric Gomà és guionista d'això? Jo no ho sabia. O sigui, em vaig enterar amb temps de silenci. Sí, però... sí. Ara tinc moltes coses. Aneu al Montseny, diuen. La pobra nena amb la motxilla posada. Sí, sí. Plano A. No, no. Se l'han endut a piscina, la nena. I ningú la ve a buscar, clar, perquè no, m'han pullant. Òbviament. La Coronaviki diu, Virgin, penses amb la polla versus chat, de vegades el cos escull per nosaltres. Sí. I en 3 més 8 ens diu, ara s'ofega la nena, per acabar-ho de rodonir tot. Hola. Com és que heu vingut a... Doncs, perquè t'hem de dir una cosa. El pare i jo hem estat parlant... I... Cosa pare. No, al contrari. No ens ha passat mai pel cap, això. Gaslighting a la nena, sí, és increïble. Sí. No, home, no! Estàs bona, no, nena, li pega. Has begut massa aigua. Però no diguis tonteries, nena. Gaslighting del bueno a la criatura. Ja. Tornarem a viure junts. Que bé! Estic contenta. Molt! Va, anem a Collserola, que he portat les bicis. Però el Montseny ni de puta colla, Miguel. No. El Montseny ni de... ni pa, Dios. La cara ve del Montseny. Vine. I ara us casareu? I sí, ens vam casar. Sí o què? Un divendres al matí vam anar al jutjat l'Andreu i jo amb els testimonis i prou. I després vam fer un dinar a casa, amb els tiets i els cosins. I ho vaig voler celebrar al principal, perquè entre aquelles parets sentia com si encara m'acompanyessin la mare, el pare, el Ramon, l'àvia Victòria. A tots se'ls sentia a prop meu. Tots pertanyíem a aquella casa, a aquella plaça que ens havia acollit. La... Ja està. Que s'han casat. Ja. Que s'han casat al final. I en honor als traumes familiars ho fan allà, no? Ho fan en honor a aquella família que els hi ha arruïnat la vida. Que tots, està ben carregadet. Que està tot carregadíssim allà dins. Vinga. Vale? Nice. Tota la gent del xat està encertada. Diu, Roger Bart diu, més fantasmes. Aquí em diu en Alba, porteu-la a dormir, no a fer bici. S'acaba de marcar 2 hores de piscina la nena i ara se l'han portat en bicicleta. La volen matar. I 3.87 diu, Enric Gomà, presó sense fiança. Molt a favor. Mai em diré que no. Capítol 20. Vinga, Lilis. No, 17, diuen, no, capítol 19. Lilis ràpids. Lilis ràpids, que suben. Vale. Sí. El capítol 19, sí? En gran mesura, va d'això. És eròtic. El sol he afegit jo a posco. Sí. El sol he afegit jo a postproducció. El milagro del petinto, ¿eh? Una mica. Crec que... La nariz. Exacto, amb els tirants. Crec que... Uf, és que vull tornar a veure. Crec que he construït de les coses més incòmodes que s'han vist a l'audiovisual. Per favor. Un moment. Gaudir el millor muntatge, eh? Diu el Termi, sí, sí. Sisplau, un moment. I millor... Bueno, millor, més que d'això. Quantes coses ja n'has fet d'aquestes? La meva pitopada, és que tot. Jo, per això dic que avui sí que t'ho faria ràpida. Ai, Déu. Diu, puig muntatge.
6.5 hours later. Ai, senyor, sempre ens fan gràcia les mateixes coses. I aquí al final és com que s'escalarà, és com que massa gràfic tot. Vale, i a part d'això, a part d'aquesta trama principal del Fuken, sí, a l'Andreu ha entrat a treballar a un diari que es diu L'Actual. Ha creat un diari amb un tio que és el de Dinamita, que ara el veurem. Ah, hòstia. I ha creat un diari que es diu L'Actual, que tinc la intuïció que volen fer que sigui com l'Avui. Saps? Vale. Com que no... Crec que és L'Avui, vale? Vale, així com escarranós i tal. Sí. I hi ha, bueno, trames interessantíssimes de converses que van a molts llocs. I sí. Jo he volgut posar aquesta escena per representar la típica escena de relleno. Sí. Que no va cap puesto i que no és, i que totes les línies de diàleg són absurdes, vale? Em pots explicar què punyeta significa aquest article? Bon dia. L'Actual és per damunt de tot un diari seriós. Amb escrits com aquest ens convertim en una merda de publicació sensacionalista. 3 weeks later. Tenim unes directrius, uns principis, i són els que hem de seguir. És exactament el que hem fet. Estàs denunciant una empresa constructora en nom i cognoms. Però ells tampoc s'hi han pensat gaire quan han utilitzat ciment aluminós per construir centenars de vivendes. Sou ara, diu... Una frase natural. Sí, sí, sí. Li ha sortit així. Tal i com jo ho estava pensant. Tal qual. Això està passant a les redaccions ara mateix. Sí, sí, sí. Es diuen aquestes frases i les que venen ara. Que diguen la policia. I què se suposa que ha de fer un diari? Ha de callar davant d'una notícia que perjudica els interessos dels prohoms de la ciutat? Oh! Callar davant d'una notícia que perjudica els interessos dels prohoms de la ciutat? Prohoms de la ciutat. Vale, i bueno, pues el capítol... És que m'ha agradat molt aquesta frase i per això m'he volgut recrear, disculpeu-me. No, és graciosa, és ben constructora en nom i cognoms. Però ells tampoc s'hi han pensat gaire quan han utilitzat ciment aluminós per construir centenars de vivendes. Som un diari, no la policia. I què se suposa que ha de fer un diari? Ha de callar davant d'una notícia que perjudica els interessos dels prohoms de la ciutat? Ha de callar davant d'una notícia que perjudica els interessos dels prohoms de la ciutat? Prohoms de la ciutat. Vale, realment, capítol 19, us ho juro, només passava això. Només això és interessant. Hi havia com seqüències de tira i afluixa entre l'Andreu i la Núria. Vale. No passava res que tingués gaire més rellevància. Vale. I aquesta merda d'escena. I ens hem estalviat 56 minuts i un dimecres a la nit de veure relleno de merda. Per tant, de res, lililis. Doncs... Capítol 20. Gràcies, Marc. De res, a vosaltres, sí, per ser-hi. És que... El 22 de desembre de 1991, la Unió Soviètica va desaparèixer com a país. El primer estat comunista del món, la gran superpotència que durant moltes dècades havia competit amb els Estats Units, es va dissoldre enmig de la incertesa. A partir d'aquella data ja no podríem continuar creient que, tot i no estar d'acord amb la seva aplicació pràctica, encara hi havia altres maneres de construir el futur dels pobles. Així són tots els somnis. I la que era comunista ha estat dormint, mentre explica com s'ha derrumbat la Unió Soviètica. Quina gran metàfora. Aquí, si avui estiguéssim fent bingo, en marcaríem molt fort. La Núria es fa una mica més de dretes, si ja no ho és del tot. Vale? Així. S'acaben de sobte i ens enfronten amb la realitat. Andreu. Un altre fantasma? Andreu. És el fantasma d'un comunista. És el fantasma del comunisme. Oh, ha marxat? ¿Se fue por tabaco? No, mi. Isabel, què fas aquí? Bonica. Isabel. No passa res. Camina, vas adormida. Vine, preciosa, ja està. Tranquil·la. Anem al llit, va. Vine amb la mare. Cap al psicòleg, tio. La nena és sonàmbula. Per què? I ens preguntarem com és que ara de cop i volta la nena és sonàmbula? I més preguntes que ens farem ara. Que és la quarta vegada que ho fan, eh? I això no és tot. Això no és tot. Hi ha més coses. Que la seva tutora, que volia parlar amb nosaltres.
Per què? Perquè el rendiment escolar de la Isabel ha baixat molt. I com és... Per què? I com és que ha baixat el rendiment escolar de la Isabel? És pel que jo em penso. Ens estarem preguntant. Què és el que tu penses? Una mica de traumetes que li estan sortint ara? No, és una altra cosa. Saps? Mira, veuràs quina és. I a més... Que és una altra nena! No! Li han fet un delit del cor de la ciutat! Que és una altra nena! No! La regla, diuen alguns. Hòstia, clar que està rara. Per això està rara, per això està sonàmbula, per això li va... Perquè els hi han canviat la nena. Home, els han fet un canviazo. Sí que són malpares, que com no t'adones que la teva filla és una altra. Han vingut les monges, han fet el trilero... Però tard, o sigui... I ja està, fora. Mare meva. Per això està malament. Clar. Bon dia. En David Mofo justifica, diu, bueno, han passat 3 anys, és veritat. En 3 anys dona temps que et segrestin la filla i t'encolin una altra, és veritat. Mira, aquestes coses no passen per un fet puntual. Estan, segrestos. Parlen dels segrestos, de nens petits. Sí. Parlen del sonambulisme? Sí, sí. Sonambulisme. No es pateixen trastorns del son. Aquesta que està asseguda, està asseguda amb una cadira de rodes. Hosti. I és l'exdona de l'Andreu. L'Andreu va estar casat amb ella molt de temps. Ah. I va tenir molts problemes per deixar-la, perquè es va quedar invàlida, l'havia de cuidar, no sé què. I ara, treballen junts. De forma molt sana, treballen junts, que en el diari. Que bé, i li demana consell. I li demana consell sobre la sonambulisme de la filla. Bon, i es comencen a tenir males notes. Vols dir? Tots tenim els nostres problemes. I ella, encara que sigui una nena, també. Però se la mira... Se la mira tou, eh? No me n'havia adonat. Les nens també tenen problemes. Ah, que no sóc jo només, que no existeixo només jo en aquest món. És molt egocèntrica aquest tio. Amb això sí que és veritat que a nivell de creació de personatge ho han fet molt bé, perquè és periodista i del PSC, i això és bàsicament una persona ególatra i centrada en si mateixa i victimista, va bé? Sí, no cal el partit, eh? En periodista ja... No, en periodista aniria ja sobrat. Ja ho he vist. L'altre és a la Linyo. Sí. Ho sento, eh? Em sembla que n'he fet un gran mal. I ara espera't, que t'assabentaràs d'una altra cosa. Vale. La noia aquesta de la cadira de rodes es diu Joana. Joana. I ara t'assabentaràs d'una altra cosa. No, si tenia raó. O sigui, aquests dies vaig una mica atabalat. No, si no era res amb tu. Acabava de discutir amb la Joana. Et volia demanar un favor. Digues. Ella té molta confiança i no m'estranya. Vau estar casats quants anys? Molts, molts anys vam estar casats. La Joana, vaja, suposo que t'ho deu haver dit. Ha vingut a viure a casa meva. Sí. Vale. Estem parlant de que l'Andreu, que és una persona que no sap viure allunyat de dels entorns tòxics. No, ja. Vale? I no només va estar un triangle amorós bastant complicat amb la Núria i la Joana durant molt de temps, sinó que ara que s'ha decidit estar amb la Núria i s'ha casat amb la Núria, tenen una filla, sí. I no sé què, tot i que la filla ja estava per allà al mig quan passaven aquestes coses, ha decidit ficar-se en un nou diari amb la parella de la seva exdona. El qual conserva la toxicitat sí, sí. En l'entorn bé. Clar, bé, no és per mantenir l'estat òptim. És com un celler sí. de toxicitat. La vitamina. Sí, ho sé. Com pots imaginar-te, es tracta d'una relació... Amb algú de poder. No sé com dir-te. Una miqueta. Convencional, va. Exacte. Doncs mira. Vale. Bueno. A part d'això, a la Isabel, a la nena, li passen més coses, que és que les filles de l'Albert i la Rosi, sí. Vale? Que són dues bessones, li fan bulinguete. Vale? No, hòstia. Dues bessones que cada dia s'assemblen menys, però bueno, no passa res. Això una mica el Leonor, la del mig. Sí. Adrián? Fuig? Ai, pobra. Fuig, li diuen, ai. Fuig. Ai. Ara intento obrir. No m'ho està tancat amb clau, després del que va passar l'altre dia. Isabel, reina, què tens? Vine, ja està, no, ja està. No vull que te'n tornis a anar, però no vull.
Ai. Però de fons una musiqueta com de sitcom, eh? Com sí, de... no entenc aquest piano. No. Una escena acaba de passar una cosa dura, acaba de passar una cosa complicada, que és que la nena està somatitzant una sèrie de traumes i una sèrie de coses, i de cop i volta se'n va amb el pare, és a dir, ella el que no vol és que marxi el pare. Sí. És una cosa complicada a nivell argumental, i la proposta musical de fons és... Cinema mut. Exacte, és Chaplin. Sí. Isabel, reina, què tens? Vine, vine, ja està, no, ja està. No, no vull que te'n tornis a anar, però no vull. Insisteix, eh? Sí, insisteix. Sí, sí. Però, i tu dius, la cosa es pot posar més tèrbola? Sí. Sí. Però no vull. De debò vols que toqui? No ho sap, però l'operació no ha anat bé. Què? De debò vols que toqui? No ho sap, però l'operació no ha anat bé. Què està passant a dins de l'habitació? La Joana no tornarà. Què està passant a dins de l'habitació? Què? El violí! No! Hòstia! El violí! Vale. De debò vols que et toqui, aquí ara ho havia entès, jo estava pensant aquí coses que... Val, està embarassada... He fet una petita trampa, he fet una petita trampa. Jo estava igual que la Luru, tio. I mentre la meva filla, amb la seva música maldestra i amb el seu efecte... Oh, que vida de puta! Maldestra, eh? La meva filla, clar, que és subnormal... La meva filla, que no sap tocar música, vale? Molt bé. Però és que la cosa és... A veure... El seu pare... Hi ha algú pitjor que estar encadint a les rodes. El seu pare, és a dir, l'ex del seu pare, sí, està recuperant-se d'una operació gran malament i que no tornarà a caminar, vale? Que això sí. ho han dit ara fa un moment, i la Núria no hi és, el seu pare està allà amb el jefe del diari i la nena li està tocant el violí a l'ex del seu pare mentre la seva mare, la Núria, narra en veu en off que la seva filla no té ni puta idea de tocar el violí. Tot molt sa. I mentre la meva filla, amb la seva música maldestra i amb el seu efecte, contribuïa a ajornar la notícia del fracàs de l'operació de la Joana, jo, ignorant de tot, perquè no ho volia saber, em consumia d'enveja. I ara aquí ha passat una cosa molt bonica. Què ha passat? Ens hem de fixar... Silenciers, ens hem de fixar en l'última fracció de segon d'aquest plano on es veu clarament que diuen de fons... Tallem. Tallem. I la nena mira a fora de plató. Ho he fet bé? A veure. Ja està! Hem acabat! Aleshores, l'altra trama d'aquest episodi, mentre estàvem amb tota aquesta toxicitat i tal, és una trama molt més sana, que és bàsicament futbol. Sí, molt més sana. El Barça està a la final de la Champions, a Wembley, vale. I un grup, diguéssim, de veïns de la plaça del Blat decideixen anar a Wembley a veure el futbol. I, com que a Enric Comas suposo que li agrada molt el futbol, ha fotut 10 minuts de la retransmissió de Wembley, que veurem ara. Això són les grades de Wembley. Ah, sí, però una mica les grades del Cracòvia, aquí, eh? Exacte. Aquí estan l'Albert, la Rossi, el Manel, la Concha... M'agrada molt el de la pajarita, és el banquer, és el de Caixa Tarragona. Ah, que no pot que sortir no, de personatge. No pot sortir el personatge no. I diu, no, tu ets el banquer, tu has de seguir la pajarita... És i un no personatge sé de còmic. Encara, va sortir de la sucursal, va agafar l'avió i se'n va a Wembley. No ha agafat maleta, aquest no. Senyor, no ha agafat maleta, vale? I enmig de tot el drama i tal, tenim tots els escenaris de la sèrie. Ah, hi ha una mica d'unió. Tothom unit veient el partit. Serines, amb el 8 dels Deskov, amb el 9 l'Aulup, amb el 10, amb Pep Guardiola... Pot dir sí, la gent del chat que recorda veure això en directe?
Jo tenia 2 anys, no me'n recordo, vale? Jo en tenia 4, però... I tu tens algun record d'això? Me'n recordo una mica, però molt poc. Molt poc. Molt poc, molt poc. Jo no ho recordo. Molt poc. Els que se'n recordin, sisplau, que alcin la mà. I amb el número 11, Eusebio. Què ha passat? Ojo. Marta, has desconnectat alguna cosa? Hem desconnectat alguna cosa. He estirat alguna cosa? Sí. He sigut jo. A veure. Ui, hem tornat a començar. No. Pare, Eusebio, que puja corrent, la dita sanció, falta contra... Falta, la falta, la falta, la falta, la falta. Falta contra la Sampdoria. Una falta bastant... Mira, mira. Estoy loco, estoy loquísimo. Mira els figurants, quan ja porten 6 minuts de fer veure que estan bé de partit, ja fan coses que no tenen cap sentit. Falta contra la Sampdoria. Mira, mira, aquest, el de l'Ofana. Aquest. Què? No hi ha s'està matent res perquè no hi ha ni una pantalla. No. Una falta bastant perillosa, ideal per Koeman. Una falta ideal per Koeman. Sí. Perquè la pici amb el teu esquerre. Som a minut 5 amb 30 segons. Hombre. De la segona part de la pròrroga. Ha estat una retenció a l'interior, a l'exterior de l'àrea. Atenció! Koeman, toca el socio, farà que no pica, Koeman! Gol! Gol! Mira com fa anar l'ordinador de la taula, l'ordinador de l'oficina. A tomar por culo l'ordinador. Els pluons. Els pluons. Qui se'n recorda els pluons? Sí, a futbol. Aprofitem, ja que ens hem gastat uns calés portant figuració, mig capítol serà només això. Bravo, la Copa d'Europa. Què va ser, la primera o la segona? No poden deixar contenir un punt de marció que ens embarga tot. Noies a l'escenari que ha marcat el Romario, és veritat. Història, sí que no havia aconseguit primera, una copa màgica, la copa que l'acredita com a campió d'Europa. I això l'ha aconseguit ara, el dia 5 de maig, de l'any 1992, a Wembley. Que diu, sí que el van allargar el tema aquest. I dir, realment és el que has dit tu, se'n fa... No, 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 han dit 10 minuts, van dir 10 minuts d'això. Com es nota que això ha sigut un home fisetero, A fondo. Bueno, i que van gastar-se diners amb la grada i el no sé què. Sí. I però quan ho tallen a tristor perquè torna a aparèixer la trama de la novel·la. El dia 5 de maig de l'any 1992, a Wembley. Va, ens anem a la merda. Ojo. Ja està, però és igual, no ens interessava això, només la tristor però, de la Núria. Vale, però no ha passat res, Capítol 21. Atents al capítol 21. Atents al capítol 21. Et passa res? A mi? No, què vols que em passi? No, un moment. Us creieu que jo m'acomiadaria? Us creieu que jo m'acomiadaria de la Marta i de la Marta o del Llorenç o de qui fos? Us creieu que m'acomiadaria d'aquesta manera només fent aquesta broma? No. Anem a recrear-nos amb el patiment, que per això no moren junts, Estem veient, no ho sabem. Ah. No ho sabem. Val. Que per això estem veient temps de motherfucking silenci. Endavant. Què ha passat? Feia molt de temps que la tieta havia començat a perdre visió, però ella ho havia anat deixant passar fins que va ser massa tard per posar-hi remei.
El tiet Llorenç la va obligar a fer-se una revisió completa i li van descobrir una diabetis aguda que requeria medicació i una dieta estricta. I al següent plano ja està seia com un carajo, ¿vale? Ai, joder. Ja intenta descobrir nous sentits. És que el canvi d'una cosa... Quaderns crema, eh? El canvi d'una cosa a l'altra ja m'agrada. El tiet Llorenç la va obligar a fer-se una revisió completa i li van descobrir una diabetis aguda que requeria medicació i una... Ojo, la Núria PS, que és metge, que va estar aquí la setmana passada, la Núria PS, diu una cosa, no existeix la diabetis aguda. Doncs endavant, doncs molt bé. Doncs et creurem més a tu, et creurem més a tu, Núria, segurament, pels teus estudis, que no pas a l'equip de documentació. Una dieta estricta. I ja el següent ja és... M'agrada el comentari de la Cris que diu ara li agrada llegir quan mai ho havia fet. No, li agrada l'olor dels llibres. Tercer plano, ja va acompanyada pel carrer. Vale? Ell li fa molta il·lusió. Ai, què vols que hi faci jo en els Jocs Olímpics? Si no podré seguir res. Però hi vas amb el Llorenç, li fas companyia, ell t'ho anirà... És a dir, és un personatge al que li han tingut molta mania durant tota la sèrie. És un càstig diví? És un càstig diví. Que s'hagi quedat... És un càstig diví. Vale. És a dir, ara aquí els guionistes estan exercint el càstig diví de dir moriràs, però moriràs amb patiment. Però amb patiment. I abans de morir... t'aniràs molt fort a la merda, vale? I et faré patir, i sempre que penses, hòstia, ha patit prou, sempre pot patir una miqueta més. Val. Com? Ara ho veurem. Tant. Compte amb esglau. A més, et convé sortir. Últimament, cada dia costa més arrencar-te de casa. Almenys a casa meva sé on són totes les coses que necessito. Una mica més de cosa. Com estàs? Ai, pensava que l'atracaven, tio. Que no ho coneixes? No. Ara mateix no sé qui ets. Te n'he canviat. Soc jo, el Gerard. És a dir, el fill de la Marta, es diu Francesc Xavier, va estar amb una dona que tenia un fill. Vale. I van estar anys junts i ja el fill era com el seu net, pràcticament. Com que la mare va morir en un accident d'avió, el fill es va quedar vivint amb el seu pare i ja no el van tornar a veure. I quan torna a aparèixer aquest nano a la sèrie, en el moment en què la Marta és cega, perquè ens hi puguem recrear en el sofriment en què Déu ha vingut, ha fotut dos cops de titola allà a l'existència d'aquesta persona, que ha dit, ara passarà això. Gerard! Fa temps que no sabíem res de tu. Però si no, si veus. Vine aquí, que et faig un petó ben gros. Ha trobat la cara perquè... Has crescut com una carbassera, estàs fet un tros d'home. Què? Com van els estudis? Bé, no em puc queixar. I tu, estàs bé? Sí, molt bé. Una mica alta de sucre, però vaig fent. I veus bé? No hi veig. Per això no t'he reconegut. Entra al piano. Mira ara. No t'he reconegut. Iaia. Fa sis anys que no la veu, eh? Fa res que et continuï dient iaia. No només no em fa res, sinó que em faràs la dona més feliç del món. Barcelona. I la porten a les Olimpiades. No, que cabrón. Sí, la porten a les Olimpiades perquè el Llorenç li farà molta il·lusió. La porten a les Olimpiades. Ara és molt bonic això que passa. Hi ha molta gent, oi? Una mica xiu de TV3. Sí. Quan he sabut que el vostre net hi desfilava, has fet bé d'insistir que vingués. Has portat els binocles, Llorenç? Sí, jo els tinc aquí. M'has d'explicar fil per randa tot el que fa. T'imagines que diuen... Vaya puta broma, no? Home, aquesta això és el que m'agradava a mi, que hi ha un moment que penses que som parella. I dius, no, això no ho arreglarem, saps? Gerard, eh? Dona, però aquí hi ha un munt de gent. Ah, però ell el veuràs de seguida. Però no el busquis entre els atletes, eh? No, dona. Digue'm. Perquè la gent s'empenya en fer el sex com millors persones, com persones. O sigui, perquè, de sobte, aquesta tia una filla de puta. Sí, però tu s'ha de saber que quan Déu Nostre Senyor t'envia un càstig,
Automàticament tu purgues els teus pecats, sí, i et tornes bona persona. I automàticament. A l'últim moment, a lo que és a l'epíleg de la teva vida, sí, et tornes, sí, bona persona. S'ha fet amb tots els personatges, eh? Ah, sí, eh? Amb tots els personatges dolents, amb tots, a l'últim moment de la seva vida, s'han redimit. Hi ha hagut una redempció després de sofriment. Per què? Tothom és cristià, al final. La redempció silenci, ho té allà. Diuen. I ara sí que anem al tema. Estic baldada. Em fan mal tots els ossos. Sisplau. Jo que no he fet res. Solemnitat. El sopar l'ha fet tota la Belina. Tu i el Francesc Xavier heu parat taula. Jo, asseguda com una reina tot el sant dia. I el Gerard, que maco, eh? Arribarà lluny aquest noi. I ara... Tos. Vostè, tiene un micrón. Sí, no sé. De sobte m'ha agafat com una mena de... No sé. Ai. Fred. S'ha contagiat de socialisme. Sí. Tapa't, sí. Mira que n'ets de fredolí, eh? El Frederic també ho era. És molt bé, és ben bé el que tu dius, eh? Però... Quedar-se cega és el millor que li ha passat sí, a la sí, seva sí. vida. Està com una és cria. És el millor està que li ha passat. Nena. Una nena amb sabates noves, tio. I el Francesc Xavier, déu-n'hi-do. De més jove t'havia fet enrabiar més d'una vegada, eh? Però aquests últims anys ja ha posat seny. I amb mi es porta tan bé. Cada dia trobo un forat per venir-me a veure. Com la Belina i l'Hermínia que em llegeixen novel·les. I tu, Llorenç, no saps com t'agraeixo tot el que fas per mi. Ha sigut l'estiu més bonic de la meva vida. Sabem que el Llorenç ja no hi és, no? Vull dir, ja, o ha marxat de plano... L'ànima de Llorenç... Taxi! Aprofitar! Un moment, que es posa xapes aquesta tia. Adéu. Ojo monólogo, ojo sí, sí. monólogo. Acaba de dir, ha sigut l'estiu més bonic de la meva vida, el que s'ha quedat cega. Sí, bueno, és molt irònic tot sí. plegat. Perquè lo que no, ell era infeliç perquè no li agradava el que veia. Clar. Ara que no veu, ara que s'ho imagina, ara que tothom imagina, és bona persona. Està tot bé. Ha estat tot bé. Fins i tot ella és bona persona. De vegades hi penso i m'adono que no em puc imaginar la vida sense tu. Diu el Llorenç fent pues, el Llorenç, diu, el Llorenç fent el que va fer el gasull és una broma interna que... Si no t'hagués conegut... Tio, ara surt el Paco, que s'ha equivocat de pis. Hombre, Marta, cuánto tiempo. Hombre, Marta, perdó. M'havia equivocat, Marta. Se'n va cap a l'altre. Se tiene que quedar aquí. De cop i volta he començat a fer una mica Paco Puerto Rico, eh? Paco RD. Hola, mamacita Marta. Mamacita Marta, cuando digo... Ya llegó el Paco. Hauria casat si no s'ha posat el més bonic de la meva vida. De vegades hi penso i m'adono que no em puc imaginar la vida sense tu. Si no t'hagués conegut, m'hauria casat, sí, perquè pretendents no me'n faltaven. Però cap no hauria estat tan generós i tan tendre com tu. És que aquí no... Quan et vaig conèixer, de seguida vaig voler que fossis el meu marit. I mai, mai me n'he penedit gens ni mica. Perquè abans ens enamoràvem per tota la vida. Te'n recordes del nostre casament? Per mi és com si fos ahir mateix. Estaves tan guapo amb el barret de copa. Cris Pitró diu sublimació del blanquejament de personatges. Sí, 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 però tu tant la goteta, el perfume del blanquejament. Bé. I el barco de Gènova. Oh. El Llorenç s'ha reencarnat, ja. Exacte, ja li ha donat ja, temps ha tornat. A passar per diverses quins nervis. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new... Però va ser tan carinyós. I quan va néixer el Francesc Xavier, quina alegria. I quina tristesa. Perquè tu t'havien ficat a la presó. Ah, home, clar. I després els anys, i les angúnies, i els maldecaps... Quan diu els anys, les angúnies i els maldecaps es refereix a la segona temporada, que no sap com descriure-la, perquè ens acaba d'escriure la primera, i els anys, les angúnies i els maldecaps la segona temporada, vale? Forte. Que també n'hi ha hagut, però mai no ens hem deixat d'estimar. Sabia que no em fallaries mai. La Pisto està com un tribunero. Va, mora't ja! Se muera! Sempre tindria amb mi. I és que d'homes com tu
Ja no se'n troben, Llorenç. Llorenç? Sí que has agafat fred. Sí, està Perico Pescanova, eh? Però no pateix. Però mira. Ets tu? Però no pateixis, que encara em queda més relato de monòleg. Va. Sí, no pateixis. A mi m'és igual. No pateixis, espera, que ara te cuento. Que vaig a pel Gaudí. Ara te cuento. Al final hi havia xiste, ja veuràs. Sí que has agafat fred. Però no em pateixis. Ai. Jo sé que no em fallaràs, però l'has palmat. Mira, te comento. Jo t'acutxaré. Espera, jo t'acutxaré i... Així. Dorm, amor meu. Dorm. Ai, ha sigut un dia molt bonic, eh? Piquito? Jo també tinc son. Perquè m'acabo de prendre. Son. Molt si per xapa. Tu, però creus que se suïciden? No, es moren sols. Es moren... Oh, això no ho creu ningú. Es moren de pena, com els ocells. Ja, sí, però és molt sincronitzat, eh? Sí, bonica total. Bonica coreografia. Molt bé. Voleu una miqueta més per fer una mica sí, més d'efes? Sí, una miqueta, va. Una mica més d'efes, o què? Una mica més d'efes? De rave. Jo estic d'acord amb aquesta teoria, va obrir el gas, va obrir el gas, la Marta. S'havia deixat el gas obert perquè no s'hi veia. Vale, seguim, Lilis. Vinga. Ara que és el 22. Episodi 22. Molt bé, estic seguint. Aquest és increïble, és increïble. Oh. Marta, t'ho juro, juro per Déu nostre senyor. Vale. És, gent del xat, és un episodi... Lo ceballan. El tema de l'episodi, sí. El tema de l'episodi és la sèrie Poblenou. Ah. És a dir, el tema és una sèrie... Temps de silenci és una sèrie d'època. Perquè després es donen la mà, fan un relleu. I que li dediquen un episodi a que s'estrena Poblenou. Ah, hòstia, molt bé, eh? És a dir, és TV3, sí, menjant-se la seva pròpia olla... O sigui, sent TV3. Sent TV3. Però ja li fa, ja pot fer com el hula hop, la polla pel cul. El candado chino. El candado chino, vale? És increïble aquest capítol, increïble. A veure... Oh! Home, la cinta! Moixaleres. Una mòmia, no sabem qui és. Un senyor que és mort d'abans que s'estrenés Poblenou. Va sortir a Poblenou i ha mort. Increïble violència de gènere a la careta de la sèrie. Riures. Riures. Pagar la dona, una miqueta de tot. Home, ha sortit el renaixement. Joan. Estic de convençuda. Perfecte, endavant. Ha quedat traveling. Vinga, ja Emília, que li presentaré la tia Victòria. Tot al bar, veiem Poblenou. Mire, li presento la Emília. És qui m'ha ajudat tots aquests dies a endreçar la casa, la tia Victòria. Clar. Molt de gust. Hola. No queda més teca. Oh, i tant, la cuina és ben plena. Antonio, no està d'acord amb la trama. No. Antonio, et presento la Emília. El meu mira marit. El xaval aquest del fons, sí. Amb quina tensió està mirant Poblenou. Sí. Molt de gust. La Rosa m'ha parlat molt de vostè. Es veu que l'ha ajudat molt. Moltes gràcies. No es mereixen. Crec que estan tensionats, no es creuen lo dolenta que és. Però és que el súper també estan veient la sèrie. Ah, també? Sí. Tinc un compromís amb... La nena aquesta, petita, jo no sé qui és. Ah. Bueno, jo no sé qui és. A veure, potser algú ho sap. No. Ah, que la Conxa ja tenia una filla, és veritat. La Conxa venia amb una filla ja. Ah. Gràcies, Pisto. Vale, molt bé. Si t'agrada, tu també. Home, ara... I el tio està pensant. Bueno, bona tip. Prenc nota. Tips per a seducir a tu mujer.
WikiHow. Violarla. Ai, la Virgen. El Antonio, qué hombre más bruto. Mica més... Bruto, no. ¿Eh? No criminal, no, no violador, bruto. Bruto, como tosco, como, claro, que, es que... como rudo. Que torpes. Hola, Núria, també estava ahí en Poblenou. Si fes l'Eulàlia Mussons... No. I aquí hi ha una cosa, que és que la filla de l'Albert, una de les filles, sí, es presenta al càsting de Poblenou, Per sortir de Ciutadans. Per si creiem, gran, si creiem que la única cosa que veuríem autorreferencial seria la gent veient la sèrie, no. Una de les filles es presenta al càsting. No, és ella. És la meva filla. Jo sóc el seu pare, encantat. Et toca tu, ja pots passar. Perdoni, que la puc acompanyar? Si no li fa res, esperis aquí, si us plau. Serà només un moment. I no pateixi, la deixa en bones mans. Què, Eulàlia, vens amb mi? Que se sap que la indústria de l'espectacle... Sempre... Quan ha fallat aquesta frase, no? Quan ha fallat aquesta frase a la indústria de l'espectacle? No. Ara vindrà el senyor Martí Barajas. Bueno, millor... Sí, la música aquesta. Director de càsting és Joan Uller. 5 i acció. Jo ja t'ho deia. En Martí és un animalot, com el seu pare. D'ell no m'ho hauria esperat mai. De vegades penso que tot hauria sigut... diferent si no ens haguéssim conegut en aquest campament d'estiu. Quan l'amor arriba, arriba de debò. Sí, no hi pots fer res. És com una força que et ve des de dins i que t'empenya a continuar endavant. Bé, gràcies. Ja t'avisarem, eh? Què? Molt bé, no? És el pare. S'haurà de polir una mica, però ja és això, oi? Ja l'avisarem. I ara, una perdoni, si no farà sortir. Sí. És que tenim molta gent esperant i anem endarrerits. No cal que continuïn, em sembla, la cosa està clara. Ja li he dit que l'avisarem. Ah, però el paper seu, oi? A mi ja m'ho poden dir que no ho diré ningú. Potser és una mica massa jove. La posarem d'arbre. Com massa jove? No, no, escolti, la meva filla enganya molt, eh? Té cara de nena, però és molt madura i molt responsable. Sisplau. Té molta... Això no li has de dir mai, això, a un director de càsting. I al teu pare... Albert, no li has de dir mai a un director de càsting, això. Atentiva, si s'aprèn les lliçons de memòria. Ens falla un figurant amb frase per demà. Ah, veus? I aquest? No és mala idea. I a vostè? No li agradaria actuar? Davant de la filla, eh? Pobre, davant de la filla, eh? Crashing Dreams. Davant de la filla. Molt bé. Perdó, passa dins i et demostraré que no he perdut, ja veuràs. També aquests segueixen follant, va, eh? Oh, més Poblenou i mola perquè follen a Temps de Silenci i fiquen i fragments també de gent enrotllant-se a Poblenou. Ah, però així, sense... Sí. No, no, sense... No he fet cap tall jo, eh? Això venia així. Ah, vale, vale. Això venia així. El sexe. A TV3, sexe. Relacions tòxiques. Sexe entre gent gran. Sexe homosexual. Ai, vostè tranquil. I ara, ojo, JJ. No! No posi nerviós, repetirem tantes vegades com faci falta, no es preocupi. Per si pensàvem que encara no... Malafaques! Encara no havíem retorçat prou la serpent. Molt bé. Supereu-me! Vinga, tothom a la seva posició. Vinga, nois, que se sortirà la primera, va. Li posen una gorra al director. Quinti, de Nova York. Sí, sí. Els New York Knicks. Fred que pela, tu. Noi. Vinga, silenci. Que dura la vida. Primeres. Sí i acció. Potser t'equivoques. Què vols dir? Potser Nanta no arreglarà res. Potser no, però em sembla que me n'he d'anar. Segur que tot s'acabarà arreglant, eh? No, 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 estic decidit. Vinga, val més que toqui el dos. Ja saps que mai no m'han agradat els comiats. És cert. Adéu. Fins un altre, Andreu. Adéu. Us telefonaré, us trucaré. Adéu. Fins aviat, a reveure. Adéu a tothom. Adéu. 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 Que... Magnífica ja actuació. Ja està, a veure, figuració en frase, molt bé, i ara la veuen al bar. Segur que tot s'acabarà arreglant, eh? No, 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 estic decidit. Vinga, val més que toqui el dos. Ja saps que mai no m'han agradat els comiats. Adéu. Fins un altre, Andreu. Adéu. Us telefonaré,
Us trucaré. Adéu. Fins aviat, a reveure. Adéu a tothom. Adéu. Adéu-siau. Vale. Plats bruts, ara, de sobte. Vale. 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 Aleshores, encara més, encara retorçarem més. Sí. Entra Joel Joan... I li diu, ets un actoràs! A la diègesi de Temps de Silenci. I si us plau, tots plegats, a la gent que ho sapigueu, no feu spoiler, vull que escoltem aquesta conversa i sobretot vull que prestem atenció a com acaba aquesta conversa. Vale. Tenint en compte que Temps de Silenci es va fer el 2000. Vale? Vale. A veure... Hola, bon dia! Bon dia. Un cafè amb llet, sisplau. Sí. Perdona. No em coneixes? No. Espera, sí que em sona. Ah, no era amb tu que vam gravar una escena al Poble Nou l'altre dia aquí al carrer? Sí, sí, amb tu i amb la Feluquetti, al carrer Romero. Ah, Romero, no. Sí. Mira, et presento el Manel, un amic. Què tal? Vaig a fer un cafè. Sí. Jo tinc un supermercat. Sí? Ah, molt bé. Com l'Antonio. Sí, sí, clar, sí. Escolta, quan vegis l'Antonio, li dius que no en té ni idea de portar al supermercat. Vale. Ja li diré. Bueno, i què? Com anem? Oh, anar fent. El bar és meu, no em puc queixar. Ah, molt bé. Escolta, per cert, l'altre dia vaig passar per una sala de muntatge i vaig veure que editaven una escena teva amb l'Alfred Luchetti. O sigui, que li donaves una carta o... Sí, una que després no va sortir. Ah, no? Ah, doncs a mi em va agradar molt, De debò? Sí, et felicito. Sí. Ah, gràcies. Jo em pensava que... Li donaves la carta... I què? Com va això de la tele? Buah! Ara et com a pentinar-se els rissos sense tenir-los a l'Albert. Sí. Ai, de veres? Què m'ha dit? Però espera, ara anem a el que a mi m'interessava. A veure. Que és la... És a dir, la menjada de polla ara aquí és... Fa mal. Gràcies, jo em pensava que... I què? Com va això de la tele? Buah, la tele, bueno, jo faig tele per pasta. A mi el que realment m'agrada és el teatre. I no estàs una mica cansat de fer drama? No sé, no volies fer comèdia o...? No, a mi m'encanta el drama, eh? I mira que tinc un amic així calvet, que diu que hauríem de fer una comèdia per la tele i tal, però ja li dic, a mi no em treus del drama, i a mi no em treus del drama, eh? Això no se sap mai. Aquestes coses de la tele són un misteri. Va dir, bravo. Bravo, aquest crossover. Fantàstic. És que és... Em sembla meravellós. És a dir... Quan comença a emetre els plats bruts? Ja s'estava en paral·lel. O sigui, estan fent triple crossover. Sí. Són tres... Meravellós. Polles... No, plats bruts, de fet, és del 99, i això està gravat al 2000, per tant, plats bruts ja ha fet dues temporades, ja però s'està emetent encara, perquè crec que són tres o així. Hòstia, i nosaltres que pensàvem que ara ens estàvem menjant molt la polla a TV3, això sí que era... I parlem dels crossovers de Marvel i de no sé què... MCU! Això és autorreferencial, MCU! Sí, nens. És increïble. Jo quan ho he vist, que començaven a fer la cosa aquesta de plats bruts, dic uau. El TV3 verse. I... I una trama molt interessant en aquest capítol també. Sí. Aquesta és genuïnament interessant. Vale. Marta, el Joaquim, el personatge del Joaquim, sí, és un personatge que ha sigut, i és, perquè un cop ho ets tota la vida, falangista. Molt bé. D'acord? Era un falangista molt a tope i ara no és tan falangista. Vale. I en aquest capítol li volen donar un premi honorífic per la seva trajectòria com a advocat. No com a falangista, no t'he dit que era advocat també. Li volen donar un premi per la seva trajectòria com a advocat, vale? I això, i s'ha dinant amb uns col·legues que són gent del premi i no sé què. I aquí ve una trama, de cop i volta recuperem una cosa del Temps de Silenci d'abans, que és una trama lleugerament, molt lleugerament, dramàtica i interessant. El senyor Joaquim Dalmau. Sí, jo mateix. Voldria parlar un moment amb vostè. Tots dos sols. Home, ara estic amb uns amics. Si és per un assumpte professional, passi pel meu despatx. És personal. Coses, no? I serà només un moment, li prometo. Si em perdoneu un moment... Feixis. Acompanyo. He interromput un dinar amb uns bons amics per vostè. Espero que el que m'hagi de dir sigui prou important. I ho és. He estat seguint la polèmica als diaris
sobre el premi de la Unió de Juristes a la seva trajectòria. Potser pensarà que em fico on no em demanen. Però crec que vostè no hauria d'acceptar aquest premi. No veig per què. No el pot acceptar, per una qüestió d'ètica. Perdoni, però no... En el seu article deia que vostè no havia fet mal a ningú. Que només s'havia equivocat en els seus ideals. Sí, és així. Doncs això no és del tot exacte. Tenint què ha fet, què ha fet? Bueno, moltes coses, però ara ens n'assabentarem d'una, però a part d'aquesta una que ens n'assabentarem ara, aquest tio va anar a la divisió en azul, aquest tio, vull dir que, a veure, mal a ningú, cuidao. Home. No em reconeix? Encara no sap qui sóc. Ara mateix... No. Em dic Santiago Comas. Santiago Comas? Perdoni, però ara no hi caic. No. Sóc de Sant Galdric. El meu pare, el Simó Comas, treballava a la fàbrica. Se'n recorda? Mira, vostè el va denunciar durant la vegada. Sí, sí, el terme ens ho ha encertat. Què heu encertat? Porta cardant spoilers al cabron des de fa 5 minuts. Ara, no. Per culpa seva, la Guàrdia Civil el va detenir i el van apallissar de mala manera. El van haver d'ingressar uns quants dies a l'hospital. No sap greu. Sé que va ser vostè qui el va delatar a les autoritats. I no es molesti a negar-ho, perquè en tinc proves. Sóc historiador. Sóc historiador. Jo puc. A part és el meu pare, el meu pare, però sóc historiador. Sí, sí, per sort de la bona relació paterno-filial. Hi ha la meva, el meu títol. Jo estudia en temes relacionats amb la Guerra Civil i la postguerra. I un dia, per casualitat, mentre estudiava els moviments obrers durant la dictadura, vaig poder accedir a un document del govern civil d'aleshores on constava el seu nom com a delator. Aquí dins en té una còpia. El meu pare mai no em va explicar el que va passar, però a ell això el va afectar molt. Jo ara ja sé la veritat. I crec que, en consciència, vostè no pot acceptar aquest premi honorífic per la seva trajectòria. No el pot acceptar després del mal que va fer el meu pare i els seus companys. Ja, però ell no és ningú per prohibir-li. Eh? Ell no, no és ningú per prohibir-li. Només li posa la por al cos. Li va fer aquest xantajito emocional, sí. De dir, tu no pots fer això i tal. Té el document, en plan que ho pot fer públic, però li ve sobretot a dir que ell hauria de fer una exercici ètica i no acceptar aquest premi. El tiet Joaquim se'n va anar del dinar amb una excusa qualsevol i va estar caminant per la ciutat, perdut en els seus pensaments. Per primera vegada, després de molts anys, es va encarar amb el seu passat i va rememorar el que havia estat tota la seva vida, els somnis de joventut, que van començar com una aventura romàntica i van desembocar en un bany de sang i en 40 anys de presó per a tot un país. I ell, que s'havia arribat a creure innocent, va descobrir que també havia de carregar amb la seva part de responsabilitat. Durant uns dies, el tiet Joaquim es va tancar en banda i no volia explicar a ningú la raó del seu silenci. La René em va preguntar si en sabia res, però li vaig dir que no. Fins que un bon dia, el tiet va agafar força i va decidir fer un pas incòmode i gens agradable, però que sentia molt dintre seu que havia de fer. I pagar-li 4 tiros. Va agafar el cotxe i se'n va anar a Sant Galdric. Bona tarda. Voldria parlar amb el seu pare, el Simó. Ho sento, però no és possible. Si ara no pot ser, puc tornar un altre dia. El meu pare va morir l'any 73. Toma. L'altre dia no m'ho va dir que fos mort. Ni li vaig dir que fos viu. Però vostè creu que aquest fet canvia gaire les coses? M'hauria agradat parlar-hi. Potser l'altre dia no em va acabar d'entendre. Si el vaig venir a trobar, no és perquè ens demanés perdó o res de semblant. Uns gigis pel Joaquim. Imagina't, després de tants anys. I sé que aleshores em sap vostè ha canviat molt. Però no n'hi ha prou amb això. I aquest premi... Aquest premi és per la meva trajectòria com a advocat. Per la seva trajectòria exemplar. I això no. Em sap greu, però ara ja, més enllà de la memòria del meu pare i dels seus companys, li parlo com a historiador. I estic pensant en tota la gent que va patir el franquisme. I no només a les presons, sinó a tots els ciutadans.
I per ells vostè creu que no l'hauria d'acceptar. Si jo fos vostè, per mi aquest premi seria un càrrec de consciència. No és amb l'oblit que se supera el passat, sinó acceptant-lo. Amb totes les seves conseqüències. La pedagogia, eh? Ara que per descomptat. Sí, sí. El que està fent aquest senyor, ara, és com que a Twitter passa cada dos per tres, sí. Que és que ve algú al recurs. Sí. Això, aquest senyor es va inventar Twitter després sí. De fer això. La decisió. Té raó, per altra banda, no direm que no, però... Sí, sí. I ara... En la vida d'un home es cometen errors. La gravadora encesa. Molts errors. I si ara me n'avergonyeixo, no per això els he d'intentar justificar amb mitges veritats. Assumir la pròpia història és el deure de tot home, de tot país. I més encara si aquest ha tingut un llarg historial d'injustícies. Qui va, la filla senyera, allà darrere? La René. De manca de llibertats. Estic parlant d'Alemanya, d'Itàlia, però també de Grècia, Portugal, l'Argentina. I també, és clar, d'Espanya. Els dictadors acostumen a burlar la justícia i a morir plàcidament, però la història els acaba passant factura. Perquè tot el dolor, tota la brutalitat que els seus règims han provocat, això, d'una manera o una altra queda. I quedarà per sempre. Sí, sí, sí. Posa... No, és que... És transcendental, eh? És a dir, tu perquè no has seguit això des de fa temps, però la gent del xat deu estar flipant perquè portem 12 capítols del no res, i de cop et colen ara aquí. No, ara anem altre cop a parlar de història viva de la Guerra Civil. De sobte és una veu en off. Sí. Hi ha un pes aquí. Tremendo. Jo he flipat. Fa temps que el nostre país es resisteix a recordar la dictadura franquista, però tard o d'hora haurem de fer un exercici de memòria. No només per tenir present tot el que hi va perdre Catalunya, un país que cada guerra hi perd un llençol. Per dir-ho amb una expressió ben nostra. No només per la nostra llengua, la nostra cultura, el nostre govern. Em molaria que ara algú es llevés i digués, què estàs dient? Com que no li haguessin estat escoltat i... De la mentida, s'ha posat això després de dinar. Tranqui, Joaquim, per això, però que ara està molt millor tot, eh? No pateixis. Sí. Sinó també per la dignitat perduda dels ciutadans espanyols. Jo, ho admeto, no ho vaig saber veure fins uns anys més tard. Sens dubte, massa tard. I si no hagués sigut per la meva dona, que va venir d'un altre país i em va portar nous aires de llibertat, potser no hauria canviat mai. Sobre mi es poden dir moltes coses. Sí. Però qui he estat jo, realment? Un falangista, Joaquim. Sí, per començar. El socialista, el del PSC, el del PSC ho està mirant dient, és que és veritat, és que per què no l'hem de perdonar aquest tio, sí, total, sí. Vull dir, a veure. Quants has matat? Quin any reverent d'aquests 92? Estem matant terres al País Basc, no? Estem matant bascos una dona ara mateix. Un advocat que va intentar defensar els ciutadans. Però ara sé que és molt difícil defensar ningú quan les lleis són injustes. Qui ha estat jo? Algú que després d'uns primers errors es va anar distanciant... Com fer-se falangista i anar a la divisió... ...distanciant del règim de Franco, però que, com tants altres, em va ser còmplice amb el seu silenci. D'on és ella? De Fagança. Un silenci massa llarg, massa acomodatici, que va permetre, que va deixar fer. Perquè aquell va ser un temps de silenci. I la el gent, que ens van imposar. La gent aplaudint. En aquest moment. I també el nostre. El meu. Sí, és veritat, és que ja està. Es tanca l'etapa. Ho acabem aquí. Podríem haver-ho acabat aquí. Podríem haver-ho acabat aquí. Lo ha dicho. Bueno, això, que... Què passó? Que diu que no. Ja està. Que el premi no. Que vale? No, eh? Que no, vale. No l'agafa el premi, bravo. Vale? He volgut acabar-ho amb aquest monòleg perquè m'ha semblat... I li dona l'exclusiva al seu fill. El? Li dona l'exclusiva al seu fill. Quin fill? Aquell no és el seu fill, del periodista? No, no és fill seu. Ah, vale. Però no li dona l'exclusiva amb ell. No, la seva filla és la René Júnior, que ara sí. La veurem, que és una yonqui. Era una yonqui al capítol 17, 16, el capítol 16. Aquest següent capítol, diguis, aquest següent capítol, d'acord, és el capítol 24, si no m'equivoco, 24? 23, no? 23 o 24? Hem vist el 22... Jo no sé quin és.
El 23, bueno, no sé, el següent capítol, vale? El següent capítol, crec que és el 23, sí. El 20, capítol 23 va d'aquestes coses. Ho trobes bé? No, no és això. Que no és res greu, no m'espantis. Puc parlar? Oh, i tant que pots parlar, però si no trobes bé, tanquem ara mateix i te'n vas a descansar. El ginecòleg m'ha dit que estic embarassada. Primer de tot és la salut. Està embarassada, està embarassada, vale? Manel. No li he fet il·lusió, eh? Què hi dius? També hi ha una amiga que et segueix empullant. M'agrada recordar-ho de tant en tant. M'agrada recordar-ho de tant en tant. No treballa aquesta gent. M'agrada recordar-ho de tant en tant, que aquesta gent són autònoms. Maleïts periodistes. Fent. I cada cop tenen, els llençols més lletjos, eh? Sí, exacte. I perquè s'acostaven als 2000. Ah. La moda s'anava acostant a la del 2000. Clar, clar, ja i la, aquesta noia de la jaqueta és la filla del Joaquim i la René... Ah, sí, René Júnior. Vale. I aquest altre personatge és el Jaumet, fill del Jaume, que tu el... no has vist i no passa res. És un nano, que és el Juan Rabonet, el presentador de Boom. Vale. Hombre, hombre. I això, un està la del súper està embarassada, els altres estan follant i aquests dos pues, també estan uns arromacos a la botiga. Vale? M'he posat el perfum que em va regalar. Quan arribem a casa, prepara't. Porro. Saps? Avui és lluna plena. És el dia. Hòstia, Juan Rabonet, què està dient? Juan Rabonet, què sí. Què està dient? Ara és Juan Rabo Largo. Deixa-ho. Com una espècie de contestador porno. No, és que mira, han posat com un contestador. La tia dona un cop amb el cap i posen com un contestador porno, mira. Ah, a veure. Ostres. Com me gusta això. Deixa-ho. El mostrador de la botiga. És molt random, no, no ha baixat ni la persiana o perquè els tios, els guionistes deien... Això a la gent li agrada, una miqueta de tard. Molt bé. Sí. El típic porno per contestador automàtic. Sí. I enllacem... No he fet el tall jo, eh? Això és tant de la sèrie. No he fet el tall jo. I després altres eleccions, també? No, però espera't a la primera eleccions frase. Eleccions europees. Espera't a la primera frase d'aquest tall. Passem de sexe al mostrador d'una botiga d'electrodomèstics a... Sí. Aquell desembre, el president de Catalunya, el molt honorable Jordi Pujol... Bravo! Bravo! Ja no hi ha res. Jo volia... Més eròtic que veure el molt honorable. Jo volia que veiéssiu això. Ja està. Sí? Catalunya, el molt honorable Jordi Pujol. Endavant. Gràcies. Ara, com vols que estigui? Perfecte. Exacte, vale. I ells estan amb un debat. Tenen un com estaries tu si et diguessin que els teus espermatozous són tan mandrosos que no serveixen per deixar prenyada la teva dona? Espantadíssima, suposo. Sí, fes broma tu ara. Mira, Jaume, moltes parelles tenen problemes de... No sé si s'han casat o no, però són parella. Ah, ha dit la teva dona? Vale. Fecunditat i més greus que nosaltres. René, m'acaben de dir que no serveixo. El metge no t'ha dit això. Ah, no? I per què et volen inseminar, com si fossis una vaca? Perquè és la manera més fàcil que em quedi embarassada. Que bé, eh? Quina delicadesa, eh? Sí, sí. Amb tot. Què? I de cop i volta? I això? Jaumet, és la René. Que esteu embarassats. Ala, al final sí, ha donat molt. Ah, molt bé. Sí que li funcionava i no sé què, però m'agrada molt perquè el Manel i l'Albert són molt amics i encara que el que acaba de ser pare, el que està a punt de ser pare, el de l'esquerra... I ara aquí ve una escena, això recordem que no tot és sexe, no tot és holgorio a la vida de la Núria i de l'Andreu. Aquí està a punt d'haver-hi un diàleg molt intens i que demano, si us plau, que empatitzeu amb aquest diàleg perquè és dur. No, sí, ja m'imaginava. Últimament no pareu de discutir. Però si estan tot allà follant. Tu no t'has de... No els hem vist discutir, però ara sembla que discutirà. Opa. El pare i jo, encara que ho deixem córrer, continuem sent amics. No, si ja... Oh! Ja s'estan separant. I no s'ha vist per què? S'ha vist, han tingut una discussió, han tingut un total d'una discussió. Vale, ja està, no ha fet falta ni posar-la. Ja sé que és història. Mira, el pare està buscant pis. De seguida que el tingui, podràs anar-hi sempre que vulguis. La discussió és perquè ella li han donat una... Ella era diputada, és advocada i tal, havia sigut diputada. I li han tornat a donar una feina al Tribunal de Justícia de Madrid. Vale? Llavors s'ha d'anar a viure a Madrid. Vale. Vale? Per això s'han discutit. Perquè l'altre jo vaig al diari, no sé què, a Nova York i tal, ara tu te'n vas, tal. I ella ha dit, sí, me'n vaig a Madrid. I aleshores hi ha aquesta conversa amb la nena. Vulguis. Ja. Yeah. Ara val més que acabis el curs i et centris en els estudis. Però de cara al curs vinent, et matricularé a la mateixa escola amb la Patrícia. Vens a viure amb mi a Madrid
I cada 15 dies, o si prefereixes cada cap de setmana, venim a Barcelona i així pots estar mal... Mira la nena que ja està mirant la campanda. T'està avorrint. Madre, saps? No m'escalfis el cap. La nena està mirant la campanda. Hòstia puta. Aquest, perquè, la meva mare, per què? Sisplau, que hi hagi ja un tall. El pare i amb els amics d'aquí. Mare, és que jo no vull anar a viure a Madrid. Si em pensava que et feia il·lusió. Ja, però prefereixo quedar-me aquí a Barcelona. Ja, Isabel, però has d'entendre que jo ara la feina la tinc a Madrid. Què vols, que la deixi per quedar-me aquí amb tu? No, això no. No li facis aquest xantatge a la teva filla, vull dir, és algo que hauries d'haver pensat tu abans. Tu i el pare heu decidit que us separeu, sense preguntar-me ni què vull ni què em penso. Suposo que puc dir alguna cosa, no? No és Madrid o Barcelona, no t'ho agafis malament. Però és que jo vull estar aquí amb el pare. Puc deixar la feina al ministeri i tornar al despatx? No és això. Encara que tu estiguis aquí, jo el que vull és veure amb el pare. Se jodió todito. Hòstia. Capítol 24. Va, anem per feina. Mare meva. L'any 1995, la quarta legislatura socialista entrava a la recta final. Hi havien matat molts bascos, ja. Sí, molt de cap. El partit caos, que liderava ja. Felipe González rebia constants cops per culpa de la corrupció i l'oposició se n'aprofitava per debilitar-lo. Molts tancaven els ulls i es negaven a donar-se'n, però molts altres veiem clar que la sintonia dels socialistes amb la societat espanyola s'estava acabant. Jo continuava... Bona nit, Jordi Tarrida, que descansis. Era plenament conscient de la... La Marta demà s'aixeca a les 4 al matí, eh? Vull dir que matinarà més que vosaltres. A les 5. Però intentava no mostrar desànim i fer la meva feina també com sabia. Em negava a abandonar el vaixell, ara que amenaçava d'enfonsar-se. Vivia, com ja em va passar els anys que vaig ser diputada, a cavall entre Barcelona i Madrid. Curiosament, em sentia millor com més lluny de casa meva. Igual estem començant a identificar el problema, no, eh? No se podia saber. Les Abels se n'havien anat. M'havia quedat sola. Tan sola com no ho havia estat mai. Mira, aquest és el nostre fill. Vale. Diu que per quin anem? Pregunten aquí, eh? Diuen Alba, per quin anem? 24, no? Anem pel... No, aquest és el... Sí, és el 24, però en queda un mes perquè el 26 no el veurem. Veurem el 25 només, vale. En el 25 acabem. Vale. Queda aquest i un altre, d'acord? Hi ha una trama, aquest és el germà del Jaume. Saps el Jaume, el marit de la René, el que s'acaba de quedar, s'acaba de quedar embarassada ella i tal? Sí. Aquest és el seu germà, que és en Derky, i està una miqueta... Enamorat. I'm a creep, I'm a weirdo, what the hell I'm doing here, d'acord? ¿Vale? I hi ha una trama al voltant d'aquesta història. Sí. Sembla mentida, oi? I ja segur que és nen? Sí, el metge diu que sí. I es dedica a no crear-li capes al personatge. Li van dir, el teu personatge és una miqueta raro i està enamorat de la René, i va dir, a fondo. Clar que sí. A fondo amb la interpretació. Però sí, què dius? No volies ni entrar? Jo? No saps el que m'ha costat convèncer-lo perquè m'acompanyés al metge. Doncs molt ben fet, que la criatura no és només teva. Però és que a mi això, els metges... Tots els homes són iguals. L'Albert amb les persones va fer exactament el mateix. Ei, Pere. Geris. Va, sogra, si només cal mirar... Tot el capítol va aquesta cara. La veritat és que estic molt content. I vull aprofitar que estem tots reunits per donar-vos una notícia. Mal cartes. Però abans dinem? Va. Digues el que has de dir. Ui, l'hem posat bombo, aquest no? Aquest és el pare del Jaume i el Pere. Vale. És el Jaume Sènior. Que és un senyor, a diferent, és un noi molt jove disfressat de Ramsès segon, disfressat de Rasputin. De Rasputin. Disfressat d'oligarca rus, família del Tsar. Vale? Molt eyeliner, porta més eyeliner que jo. No entenc per què l'eyeliner tan a fondo, no entenc. És a dir, puc entendre que teníeu talco i li heu tirat un pot de talco al cap i a la barba, però la proposta de l'eyeliner no l'acabo d'entendre. Ja sabeu que encara... Aquesta persona és egípcia. I que els empresaris no en jubilem mai, però la Teresa i jo n'hem estat parlant i... Vull dir que vaig començar a treballar quan era un noi.
i em sembla que ja és hora que em prengui la vida d'un altre. Té veu de més jove que els seus fills. Sí. Sí, sí, és que no. El que el Jaume vol dir és que ha decidit que farà societat amb els nostres fills. Deixa'm parlar a mi, dona. A callar, mujer. No veus que porto tal... Què et penses? Hombre, no veus que porto tal qual cap? Puc parlar com un puto vell, ara. Es tracta d'incorporar-los a l'empresa com a socis. Amb la idea que vagin ocupant el meu lloc a poc en la llotja. I només sap fer miradetes, eh? Sí, sí. He estat rumiant molt i... Jo no vull ser com el Ramon, que tot havia de passar per les seves mans. No vull que m'arribi l'hora al peu del canó. Fixa't que no els hi pot ser més igual. No, no, exacte. No els hi pot ser més igual. Per culpa de la feina no he pogut estar amb la família tant com m'hauria agradat. I perquè te'n vas anar a Màlaga amb un amant durant un any i mig o dos, eh? I ella no ho sap. No, sí que ho sap. Ah. Es van arreglar després, però cuidado que vas abandonar la teva família i vas robar-li diners al teu patró. I ara m'ho penedeixo. La Teresa i jo volem tenir temps per nosaltres. Poder viatjar, poder disfrutar del net quan arribi. Et felicito, em sembla una idea excel·lent. Mm? No està gens bé això que has fet, fill. La René... René! Espera. He d'anar al magatzem i com que et ve de camí m'hi podries acostar amb el cotxe. No. Ojo magatzem, mai, ojo magatzem. Llocs tancats i foscos amb crips, no. No, espera't, que és més complex la cosa. És allà, Alina. Eduard, Agbo, Marc no seràs historiador tu en absolut. Perdona. Havia d'anar al ginecòleg, la René, vale? No. I el Jaume ha entrat ara a la consulta del ginecòleg. El Jaume, el Pere. Mira, he descuidat uns papers a la sala d'espera. No sé on tinc el cap. Estic amb la René Dalmau. Esperi. Sí, Dalmau, René. Això els passa a tots els pares primerencs. Però no pateixi. La seva dona està molt bé. I tindran un nen molt maco. Ah. I què? Ja han triat el nom? No, encara no. És normal. A moltes parelles els costa decidir-se. A vostè, qui li agradaria? El meu. Ja està, no hem vist res més que passava. Ara ha agafat els papers i ara... M'he posat tan nerviosa. Per cap no ha sigut mai la teva especialitat. És que no hi havia espai, ja ho has vist. Hola, qui fas tu aquí? He portat el Pere al magatzem i després ell m'ha acompanyat al metge. Ah, sí? Sí, sort n'he tingut perquè si no, no parco. Ell ho sospita, no? Bueno, perquè ja porta carrerilla, ja porta temps això. El que passa ara s'està accentuant. Perquè queden pocs capítols i ho han de matar ràpid. Per cert, arribes tard. El trànsit. Vaig a demanar una altra cervesa. Tu en vols? No. Jo sí, gràcies. Ja li hem posat nom al nen, Joan. Per què l'has portat a sopar amb nosaltres? Ja li hem posat nom al nen, no ho havia llegit. Sí, sí. Ai, Jaume, ja li hem posat nom al nen. Hem decidit. Que no ho està fent molt amable. Sí, però és que quan no n'és una, n'és una altra, René. Se'ns enganxa a la mínima. I tu no fas res per evitar-ho. Ara, Pere, es troba sol. Llavors, si es troba sol, li busques parella o el que sigui. Tu! Espavila, espavila! Sí, és el teu germà i hem de ser comprensius. Procura, almenys, que no s'acompanyi també a casa. Que després no hi ha manera de treure sal del damunt. Estava pensant... Vinga, una birra per l'emprenyada. Aquests llibres de què hem parlat abans? Si no us fa res, vinc amb vosaltres després i els agafo. Sí, és clar. A veure, una cosa, és el teu germà, digue-li tu que no! Xato, que ets tonto! Sí, jo també. Hem de generar enredo, hem de generar tensió i per tant fem que les relacions siguin molt, diguéssim, poc naturals. Que tinc molta son. Només tinc ganes de ficar-me al llit. Però li han buscat una cita a dos i llavors se'n van. Doncs si voleu us acompanyo. No cal. Queda't amb la Mònica, que vosaltres no de matina, però... Bona nit. I on dius que és aquest bar? Jo li vaig dir, tio, oblida'm. I ell, no et precipitis, el que passa és que necessito respirar. Quina barra. Ojo aquesta línia de diàleg, eh? Ojo, sí. Sisplau, sí. Escolteu aquesta línia de diàleg que m'ha semblat meravellosa. Què és aquest bar? Jo li vaig dir, tio, oblida'm. I ell, no et precipitis, el que passa és que necessito respirar. Quina barra. Gairebé un any vivint plegats, em surt amb aquestes. I el pitjor de tot és que jo l'estimava. Sóc imbècil. Però no em penso continuar deprimint. A partir d'ara està decidit, no em comprometo amb ningú. Sí, ja és molt millor. No, perquè després acabes patint i jo no vull patir. Vull viure la vida com vingui, passar-m'ho bé.
s'ha acabat això de patir per cap tio. Tio, ets un rotllo, doncs t'enrotlles. Està posant en bandeja. En bandeja de plata, està dient. Està destapant tot. Saps com quan compres d'un càtering que treus el paper aquell de sobre? Aquí hi ha els croissants, aquí tenim tot ben preparat. Sí, sí. Casa seva. Et sembla? Si tu dius. Jo visc aquí. Podries pujar i m'expliques tot allò que deies de l'ordinador. Sí, és que no. Sembla apassionant, sincerament. Em reprogrames a l'MC2, que no sé com va. No acabo d'entendre. Mira, val més que ho deixem per un altre dia. Em truques, d'acord? Ara tinc una mica de pressa. Bona nit. Que descansis. Està molt pillat, eh? Està molt pillat, Pere. Està molt pillat. Cada dia hi ha més persones, com el Pere. No, bueno, ella volia, no volia comprometre's amb ningú, ella volia que en Derqui la mirés així amb aquests ullets, però de prop. Que no viuen el cap de setmana com un alliberament, sinó tot el contrari. Hi ha més persones com el... Què? Cada dia hi ha més persones, com el Pere, que no viuen el cap de setmana com un alliberament, sinó tot el contrari. Adopta... Són persones que tenen... Adopta un... Què? Hòstia, clar... De sobte semblava una campanya... Ho he tallat molt ràpid això abans i no he escoltat aquest tros. I a poses anaven al cap de setmana... Hòstia puta. Viu el teu cap de setmana. És un consell de la Generalitat de Catalunya. Beu alcohol. Tot sí. Això, per si havíem perdut el fil de la relació d'aquests dos... Però tu estàs bé? Verament, sinó tot el contrari. Són persones que tenen... Però tu estàs bé? Però tu estàs bé? Sí, sí, i tant. Si sóc capaç d'aguantar un terratrèmol, ja ho saps. La Núria s'està veient... Quina casualitat, anava a casa teva. Hola, Andreu. Hola. Per què? M'he passat tot el matí deixant-te missatges. Estan separats, estan separats. Ja, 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 ja. Aquesta tarda hi ha una reunió d'una fundació. Espera. La Pistu diu que són amics. Jo ja sabia que t'arribaria un moment, eh? Sí, amics. A mi? I aquest és el Francesc Xavier, és el cosí... No, és el cosí de la Núria, que és un tio que és un fill de puta. Aquest era un fill de puta. Era un fill de puta increïble, però ja va tenir el seu episodi de redempció i ara ja és bo. Ara ja és bo. I he volgut mantenir aquesta escena perquè encara que el que m'interessa és la trama del Derk i la René i no sé què, m'ha semblat interessant aquesta escena com perquè la veiem, no? Perquè és com icònica. Perquè hauríem de marcar una X molt forta a una casella del bingo, nois i noies, que ja sabem tots quina és. I el tenia guardat per l'ocasió. Hombre. Si no en sé, a més. No l'he tan cansat. Ja veuràs. Sí. Aprova-ho. Sí. Aprova-ho, dona. Va. A la cara, eh? Hi vaig, eh? O a la barba, no vulguis, va. Il·luminat. Visionari. Malhora et vaig conèixer, matat. Ja. Certo. La història es podia preveure. A l'ull de Carlo Marzo. Espera. Crec que això és el que fan a la seu de Vox. Sí, però espera. Crec que tenim al xat gent que es considera a si mateixa marxista, perquè a vegades... Estan amb un respecte... A vegades ho hem parlat i crec que hi ha gent ara mateix que està implotant a casa seva. Estan traient escuma per l'orella, ja, directament. Uau. Hi ha una cosa millor encara, eh? Parada? Va. Que sí, dona, que sí. Som marit, som marit. Pisto, ja sabem que tu al revés, ja sabem que tu ets la Ronald Reagan catalana. No cal... Ja veuràs. I ara posa la foto de... Del marit. Què? De fet, fixa-t'hi, què? Fixa-t'hi, què? Espantina'l, eh? Però per ell, eh? Espantina'l. Cregut, que ets un cregut i un imbècil que sempre et fas la víctima. Ho han intentat mil vegades i només tenien una foto. Hi ha 400 forats de dardos abans que comencin. No t'aguanto, i això per ser tan perfecte i tan bo... Espera't, i per no... A la cara, puta, just a la cara. Estupi! El Francesc Xavier tenia raó. Ah, que això no ho has fet tu. La càmera lenta pensava que l'havies fet a tu. No, l'he fet jo, una proposta seva. Però ja està, ja sabem com estan aquests dos. Tornem a la trama que ens interessa. Ara ve una escena molt bonica on la noia, que no volia cap compromís amb ningú i tal, ha decidit echar una canita a l'aire i que en Derqui la porti a un lloc on no hi ha ningú amb el cotxe. Una persona que quan mira veu a través teu, veu el que tens darrere, vale? Una fan de Crims, la primera fan de Crims. Espera. Van aturar el cotxe... Ara, no sé imitar el que es porta. Són les 8 del matí. Aquí som anem a jugar quan érem petits. Ah, sí? I llavors és aquella que hi ha allà.
Sí. Doncs ara, res, 10 minuts, quan el sol comença a minvar, es veuen uns colors molt bonics. A tu t'agraden les postes de sol? T'agraden les postes de sol? Sí, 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 està bé. Què fas? Res. Poso música. I ara on tomes... La típica... La típica emissora... La típica emissora de Fuck FM. Exacte. A posar... Què deies? No, no, que li diu que fas com si li estigués tocant l'escrot, però és sí, com... però és que crec que va una mica directa, eh? Es veu que no hi ha ningú per aquí, oi? Mm-mm, no. Em sembla que estem sols. Sí. És molt millor així. Millor? Per què? Però què fas? Res, no tinguis por. Deixa't portar. Abandona't. Abandona't. Aquest... Abandona't. Ja, com ah, aquest cotxe. Quedeu-vos amb aquesta paraula, com, abandona't. Com el meu cadàver. Que tindrà sentit al final de l'escena. Abandona't. Para, deixa'm estar. Què passa? Tu t'has tornat boja o què? Aquí l'únic pot ets tu. S'ha acabat. N'estic tipa. No sé quin interès pot tenir la Renée que m'enrotlli amb un imbècil com tu. Ojo. Perquè això és el que ets, un imbècil. No. Vol que t'enrotllis amb mi. Sí. Estava sola i fotuda, volia regalar-me la vida. Però jo és on podeu anar a la merda, tu i ella. Ai, no. Abandona't. No, Marc. Oh, baixa! Què dius? Que baixis, que fotis el camp, cony! Hòstia, em fas mal! Què fas? Ah. Ara l'atropella amb el cotxe. Ja, imagina't, sí, sí. Ara l'atropella amb el cotxe. Hòstia. Òscar Roig dormint-se damunt del piano. Sí. Ara, abandona't tu també. Increïble. No l'han vist pensar amb tu, tio. Vas portar com un porc amb la Mònica. T'has explicat això el dissabte a la nit i no sé de què vas. Però chill, bro. És a dir, no perdem els papers. És que et dic, que la Mònica i tots vosaltres perdeu el temps amb mi. No, no siguis imbècil. La René diu que és una noia que t'aniria molt bé i ella està per tu i tu la tractes així. No vull que em torneu a parlar d'això. No cal que m'organitzeu la vida. Deixeu-me en pau, hòstia. Era... Què ha passat? Que ha anat al bar i s'ha emborratxat, però em semblava com palla tot el del mig. Sóc la René. Deixa'm estar. Has begut molt. Vine amb mi, jo t'acompanyaré a casa. Que t'he dit que em deixis! Què fas? Pere, on vas ara? Que m'intentin arreglar la vida. Volia posar crit de Radiohead aquí, però no he tingut temps. No he tingut temps. És el primer... Estic molt enfadat. El primer incel. El primer, sí? És sí, incel. És Catalunya descobrint els incels a l'any 2000 i em sembla bé, em sembla... És el primigènit. L'incel primigènit. Vaig al 4chan. Exacte, vaig a 4chan a fer memes. I l'altra prenyada, perseguint aquest, sí, i el germà li glissó el cul. A veure... La Corasmina té raó, no és incel si es podia liar amb la tia aquella, és veritat. Només està enamorat de la seva cunyada, és veritat. M'he equivocat. Ningú. Sóc jo, la René. Té el mateix protocol, la René, per un borratxo que per algun demència senil. Sí. Té el mateix protocol. Va, calma't. Què et passa? Què tens? Vinga! Ojo! Vinga! Ai! Ara li vomita de la boca. Sí, fas. Sempre t'he estimat. I la René no sabia... No, i li ve de sorpresa. La René no s'havia olido la tostada, Andava. La René no sabia res. La René no sabia res. Que som homes. Exacte. Espera. Què fas? Hi ha 45 segons abans... Era malentès, ara és delicte ja, no? Home, sí. Sí. Sí, sí. Bueno, i això és el que fa el Saúl Gordillo als sopars d'empresa, sí, vale? Sí, sí. Bé, que abans ja he posat també el viaje pan. Però, com que es derrumba i plora,
Ara ens sap greu i el perdonem, no? El perdonem. Au, va. I li diu al marit o no? Ara no s'entera de res. El Pere li va dir al Jaume que no volia treballar a les botigues ni que el fessin soci. I que es no es volia passar la vida a l'ombra del seu germà i necessitava demostrar el que valia per ell mateix. Li va demanar al seu pare que li avancés una part dels diners que li pertocaven i se'n va anar de Barcelona. A xupar-la, vale? A rehabilitar-se. I... molt bé. I... capítol 25, últim capítol de la nit, últim capítol de la nit, família. Nervis. Últim capítol, ja està. Hem aguantat aquí, hem aguantat aquí. Hem sigut pràcticament tots tota l'estona. Som 55, no passa res, és molt important. És a dir, ens hem quedat aquí els millors des de fa setmanes que estem només els millors aquí. Va, s'està acabant, eh? Ja només quedarà el season final. S'acaba temps de silenci. S'acaba temps de silenci en stream ara mateix. Nervis. És el primer que vols fer. És el fill de la René i el Jaume, vale? Però vale. M'ha agradat molt aquest plano. Xu. T'han trucat de l'hospital, demà a primera hora tens revisió. Ai! El Joaquim té revisió. El Joaquim té revisió a l'hospital. Què serà? El Joaquim té revisió a l'hospital i queden dos capítols per acabar la sèrie. Ai, ai, ai. Què serà? Feixisme. Estirar-me una estona, tinc mal de cap. Doctor? Sí, però ara que té les potejar. La pressió una mica alta, els pulmons negres. Fuma molt, Joaquim? No, no gaire. Més d'un paquet al dia? No. Ja. Seguim, seguim. Doncs, si vol un consell, oblidis del tabac. I ara vaig a cardiologia. Li farem unes proves, a veure com tenim aquest cor. Què li passa al meu cor? Si hem de fer una revisió completa, és millor que ho mirem tot, no? Dos dels meus germans van morir del cor. Sí, ja ho sé. Per això és millor estar segurs que tot. Vicent Sanchís. Sí. Vicent Sanchís. Que me la xufle. Vicent... me... és una barreja entre Vicent Sanchís i el primer cantant del Lax en Busto, eh? Va bé. Què li passa? Ojo. Tinc una migranya que no me la trec del damunt. I ha anat al metge? No. Amb aquestes pastilles ho vaig trampejant. S'ha mort, per si algú no ha acabat d'entendre el que és la proposta audiovisual. Ha mort, la René. Diuen que no han sentit res, noi. Per context, no podeu entendre... No han sentit res. Semblava, càncer, no? Semblava que s'anava a morir el Joaquim. Una mica de càncer. El tema del tabac, sí. Ens han fet una mica de la finteta, el passacito, i al final una mica de migranya, tumor al cap, càncer, es mor. I el Joaquim no. Efas. Que tu comprendras, je te parlerai de ces amants-là qui ont vu. L'evidència és francesa, li posem. La música francesa, sí, la que teníem, sí. L'única cançó francesa que s'ha fet, sí. Al final. Aquesta i la Via Rose. La Via Rose. Ne me quitte pas. Ne me quitte pas. Ne me quitte pas. Ne me quitte pas. Sí? Anem a fort. Senyores, senyors, després de pràcticament dos anys amb una interrupció llarga, ara mateix, a dia d'avui, s'acaba d'acabar l'estream de Temps de Silència. Ha sigut un plaer fer aquest stream per vosaltres. Trobarem en algun moment del futur una altra sèrie.
Llancem un últim lololó al xat. Jo he acabat cansat, m'he buidat, com va dir Guardiola. I, bueno, gràcies per ser-hi, gràcies per fer aquesta petita secta. Quedarem un dia tots i ens suïcidarem col·lectivament el dia que jo estigui malament, d'acord? Moltes gràcies a tothom. Ens veiem pel teatre, ens veiem per puestos. Demà fem Alta Flipamenta, setmana que ve, Can Vic Caravan i Covelles, a la Barts. Moltes gràcies, Marta Bosch. Gràcies a tu per convidar-me. Això és tot. Un plaer. Això és tot. Molt agraït. Bona nit a tothom. Us deixo amb una miqueta de Tropical Bass. Ja ho farem més èpic. Ja pensarem una cosa èpica. Esperem que pugueu venir pràcticament tots. I aviat buscarem una altra cosa a fer. Vale? Moltes gràcies. Fem un moment de... Come on! Bum, bum. Això, que... Anem-nos-en amb això, anem-nos-en tranquils amb aquesta música, vale? Us agraeixo haver estat aquí. Adéu, amics! Ciao! Take you out of my mind. Cuando me quería, solo sonreía. Tu dulce mirada, mis ojos hablaban. Si ahora me quisiera, todo te daría. Sin miedo a perderla, todita mi vida. Si yo no te tengo, no sigo viviendo. Solo me mantengo, sin llama por dentro. Bebé, solo pienso en seguirte queriendo. Y sé que